començaríem amb l'entrevista i seria una mica aquest que ens expliqués sobre la família, dades, una miqueta, sí, d'on ve... Molt bé. Bé, em dic Eloi Miralles, com heu dit. Vaig néixer a Vilafranca del Penedès el 21 de febrer del 1945. Soc apotecari de professió, farmacèutic en termes més oficials, però a mi m'agrada dir apotecari, que dona una sensació com de més popular, no? Tot i que per ser apotecari s'havia d'estudiar ciències i jo més aviat se'm donaven més bé les lletres, no? Però a casa érem, som vuit germans, i el meu pare, que tenia la dèria de que quants més millor estudiessin farmàcia, al final es va quedar amb un de sol, o sigui, si no ho feia jo, no ho feia ningú. De què feia el teu pare? Era farmacèutic. O sigui, jo soc, ja soc tercera generació perquè l'avi també ja ho era. I el meu fill ja és la quarta, o sigui que de moment això va seguint. Però el que he tingut més vinculació amb la cultura popular, doncs, he estat jo, no? I és el que vocacionalment m'hauria agradat ser rata de biblioteca i anar a investigar i remenar arxius i totes aquestes coses, que només ho he pogut fer, doncs, estones, i no amb la perseverança que hauria calgut per tenir un bagatge, diríem, de cultura popular més ampli que el que jo puc aportar. Però bé, potser tard, però al final m'hi vaig involucrar i sense deixar la farmàcia de banda, perquè doncs ha sigut el meu modus vivendi, doncs m'ha permès també de poder-me dedicar al que més m'ha agradat, no? Jo segurament, havent fet una carrera de geografia i història, hauria sigut molt més feliç que estudiant farmàcia, però bé, tot el que arriba a fi de bé doncs també s'ha de donar per bo, i en aquest cas, doncs, com deia, la farmàcia m'ha permès dedicar-me a altres coses que m'han donat una mica més de, si no de cofoisme, doncs de tranquil·litat d'esperit, no? Llavors, fet aquest incís sobre la meva experiència de farmàcia, en la qual encara hi estic vinculat, tot i que ja m'ho miro així una mica més a distància, doncs el meu inici en el camp del cultura popular va venir, bé, els inicis com a bon vilafranquí ho són des dels inicis, i valgui la redundància, perquè els que hem amat la Festa Major de Vilafranca de petits, doncs d'alguna manera hem de ser culturetes i amants de la cultura popular, no? O sigui, a mi tot el que és el mosaic folclòric Festa Majoria de Vilafranca m'ha interessat sempre. Jo recordo que a casa els avis, que vivien a la carretera de Tarragona i a la qual anava a passar moltes estones, guardaven programes d'una infinitat d'anys. I no solament això, sinó que allà vaig descobrir el llibre que va publicar Francesc de Paula Bové l'any 1926, que és Penedès, folclore dels balls, balls, danses i comparses populars. I aquí jo, pràcticament, de petit, cada visita que feia a casa dels avis remenava el llibre aquest. I descobries, per exemple, que hi havia balls que havien desaparegut, com els Pastorets, com la Moixiganga, que sabíem que existia a Sitges, però a Vilafranca ja feia 40 o 50 anys que no hi era. I, esclar, doncs, pensaves, quina llàstima no, que això avui dia no hi sigui, no? I després les cotonines mateixes, quan va publicar el llibre d'en Bové, no va poder posar cap foto de les cotonines perquè havien desaparegut quan els inicis de la fotografia, i es van recuperar el 42 quan el Bové ja havia escrit el llibre. Només va poder fer una espècie de dibuix de com deurien ser els balladors i la bèstia, que va servir també com a inspiració a l'hora de recuperar el ball. Deia això perquè això, aquest el llibre del Bové i la constatació cada any en el programa de Festa Major de veure quins balls sortirien o no, doncs era una cosa que sempre m'interessava. Després, sortosament, molts d'aquests balls que s'havien perdut s'han anat recuperant progressivament, i avui dia, doncs, si la Festa Major de Vilafranca era considerada en aquella època de la meva infantesa com la més típica de Catalunya, perquè havia sabut més potser que cap altra conservar les arrels, doncs amb més motiu ara que s'han anat recuperant molts dels balls perduts. Doncs bé, la cultura popular, diem que des d'infant, doncs ja em cridava l'atenció. Però involucrar-m'hi
d'una manera directa no va ser fins a finals dels 60, primers dels 70, quan vaig entrar a formar part dels Castellers de Vilafranca. Ja anava els anys anteriors a molts assaigs de la colla, però l'any 70 em vaig posar la camisa verda per primera vegada. I això doncs, va fer que em sentís ja plenament involucrat dintre d'un dels aspectes més, diria, més representatius de lo que és la festa i la cultura popular a Vilafranca. Després, simultàniament vaig començar a fer els meus primers passos literaris periodístics, dit això sense cap mena de pretensió, sinó amb tota la humilitat del món, al Setmanari Tothom i al Penedès, que hi havia llavors aquí a Vilafranca, tot i que aquest era del Diu i les Fletxes, però bueno, llavors signava amb pseudònim perquè no sapiguessin qui era. En canvi el Tothom no signava amb nom i cognom. Després, a finals del 72, quan en Jaume Casanova, que signava com a Crossa, ja feia cròniques de castells al Correu Català, hi havia un advocat badaloní traspassat fa l'any passat, pràcticament, no sembla que va ser, que era en Joan Argenter, que tenia un cosí, que és l'Agustí Pons, també escriptor i periodista, que remenava les cireres al Noticiero Universal, el Ciero, com en deien popularment, i es cuidava del que en deien regionals, era el cap de regionals, i entre aquest triumvirat, Argenter, Agustí Pons, Jaume Casanova, van decidir de veure si es podia incloure una crònica de castells en el Ciero. I m'ho van oferir, jo encantat de la vida. És una crònica en castellano, naturalment, que va durar fins a finals del 75, primers del 76, i quan hi vaig deixar de publicar-la, perquè l'Agustí Pons havia estat substituït en el càrrec de cap de regionals per una persona en la qual els castells no devien interessar-li massa, perquè llavors va començar ja a retallar-me cròniques i a posar, no obstacles, però sí petites pegues, volent dir que allò no era una cosa de l'interès de la majoria, no? I vaig decidir de deixar-ho córrer i em sembla que ho va agafar un altre vilafranquí al cap d'uns mesos, però jo vaig estar un temps, diríem, en plan sabàtic, en quant a informació castellera, anava fent col·laboracions a la premsa vilafranquina, però no a la barcelonina. Fins que l'any 1977, gràcies també a la intermediació d'en Joan Gala, que escrivia aleshores al Teleexpress, abans que desaparegués, em vaig poder entrevistar amb l'Ibáñez Escofet, sotsdirector de La Vanguardia, una persona amb un tarannà molt obert i catalanista, era, si no recordo malament, un dels biògrafs d'en Tarradellas i d'altres personalitats del país, i li vaig exposar si creia necessari o la possibilitat de fer una crònica a La Vanguardia. I em va dir que sí. Aleshores, jo vaig deixar passar uns quants mesos o anys i cada vegada que el veia li anàvem daurant la píndola, en el sentit de dir, senyor Ibáñez, hauríem de procurar de poder fer la crònica en català, dic, perquè això de posar tantes cometes al 4 de 8 o al 4 de 8 i a l'enxaneta i al no sé quantos, dic, queda una mica com que rincló, no? I sempre em donava llargues de dir que, esclar, el grup Godó i la direcció era una altra cosa i que... Però diu, em va deixar anar una cosa que va ser per mi capdalt. Diu, el dia que La Vanguardia publiqui alguna altra cosa en català, diu, en podem parlar. No publicava res en català durant molt temps. Tant és així que una vegada que jo vaig fer una col·laboració castellera, les pàgines que en deien de Hueco Grabado, aquelles que eren més boniques i que publicaven fotos en color, explicant precisament la projecció que començava a tenir el fet casteller a nivell internacional, em van demanar que, per tal d'acompanyar aquest article, que demanés una col·laboració castellera amb una Patum. I jo vaig triar el Jaume Vidal Alcover, perquè era una persona que coneixia bé els castells, perquè vivia llavors ja a Tarragona i era membre del jurat del Premi Força, Equilibri, Valor i Seny,
d'articles periodístics castellers i coneixia bé el tema. I a més era d'una àrea fora de la Catalunya, diríem, tradicionalment castellera, i era mallorquí, com tots sabem, no? I va fer l'article en català. I tate, em van dir, l'has de traduir. I com que havia de sortir, que era setmana, no hi havia temps de portar l'article a Tarragona, demanar-li al Jaume Vidal del Cuber que robés unes hores del seu temps perquè fes l'article en castellà, a la qual cosa potser s'hauria negat, i vaig haver de traduir a correcuita allà a la mateixa redacció de La Vanguardia l'article en català. O sigui que el català estava completament interdit a La Vanguardia. Fins que van sortir al cap d'uns pocs anys unes pàgines que signava l'Alexandre Cirici Pellicer sobre art i en català. Em va faltar temps quan vaig veure aquella pàgina per anar a trobar l'Ibáñez Escofet. I el senyor Ibáñez, recorda que amb el que em va dir, diu, ara ja, bueno, deixa-m'ho que... I no sé si van passar 15 dies o un mes que vaig començar a fer les primeres cròniques en català, la qual cosa considero que va ser una batalla personal ben guanyada, no? Cap a quin any era això, ja? Això ja devia ser cap al 85-86, aproximadament. Ho dic així per sobre, sense haver-ho mirat amb tota claretat, però jo diria que era per allà. Però va passar exactament el mateix que m'havia passat al Siero. A la que es va acabar la presència d'en Joaquim Escudero, que era el cap de regionals també de La Vanguardia, una persona excel·lent empordanès i també muntaranà molt obert, i van canviar, no diré el nom, per un periodista que precisament era nascut a Valls i que els castells li bufaven una orella i l'altra, i va anar també seguint el mateix procediment que havia passat al Siero. Cada vegada doncs, les cròniques més retallades, llavors se t'enfadaven les colles perquè no sortia tot el que tu havies donat, etc etc. I cada any, els últims 2 o 3 anys, tornar a reemprendre la crònica després del parèntesi hivernal era gairebé com una epopeia, no? I vaig pensar, mira, aquest any, devia ser el 91 o per allà, aquest any no els hi diré res, a veure si ells em criden. I no, la crida no hi va ser. I vaig pensar, per continuar fent la crònica de la manera que la fèiem, doncs no val la pena. I llavors, curiosament, això va, si estem parlant del 91-92, va coincidir amb l'esclat del fet casteller, des de que els Minyons de Terrassa van carregar la Torre de Nou amb Folri i Manilles, la Vella la va descarregar el 94 i nosaltres el 95, i llavors hi va tornar a haver crònica a La Vanguardia, però ja mai més no es va fer, almenys en aquells primers anys, en català. Vull dir, van tornar els tics anteriors i la crònica es va publicar durant una sèrie d'anys encara en castellà. No? Bé, simultàniament amb aquesta activitat meva com a cronista casteller, ja he dit que anava simultanejant les meves cròniques a Barcelona amb el que podia escriure a Vilafranca. El 84 vam fundar la revista El Figuerot, que avui dia estem ja en el número 46. Primer tenia una periodicitat de 3 o 4 a l'any, però ara pràcticament és un almanac. Aquí veiem la nostra torre de vuit a Shanghai, o sigui, un dels viatges més llargs que hem fet. Aquí també tenim el 3 de 10, el sostre de la castellística, juntament amb el 4 de 10. Que esperem poder aconseguir també a curt termini. I bé, llavors va venir l'any 81 que vaig rebre una comanda per part de la desapareguda caixa, tristament desapareguda caixa del Penedès, per fer un llibre de castells. Un llibre de castells que va ser el Fem Pinya, que es va publicar, com he dit, aquell any 81. Aquí què va passar? Que el vaig haver de fer a correcuita perquè me'l van encarregar, crec que va ser el mes de febrer i havia de sortir per Sant Jordi. Jo recordo que durant 5 o 6 setmanes
Escrivia de nit, quan la meva canalla, que encara eren bastant petits, ja havien anat a dormir. Me'n anava a dormir a la matinada. Em llevava, arreglava tres o quatre coses de la farmàcia i m'anava a Barcelona a portar el que jo havia escrit durant la nit i ho havia picat al matí, a la tarda... Bueno, va ser una cosa que a vegades hi vaig estar somiant una colla d'anys, no? Però finalment va sortir. I doncs, aquest llibre, si alguna virtut té, és que jo no estic content, perquè molta gent m'ha dit, diu, per mi va ser la manera d'iniciar-me el fet casteller, no? Era un llibre doncs, que tenia molta part, diríem, d'imatge, cosa que no tenien els llibres que havien sortit fins aleshores de Castells, i no em van deixar els de Diàfora, l'editorial, no em van deixar posar el nom com a autor, perquè deien que llavors això no s'estilava, no sé si va ser una cosa recurrent o no, però en canvi, i molt de gust per meva, van incloure un poema introductori de Salvador Espriu, que és Nosaltres tots castellers. Això té una anècdota. Passats uns mesos, quasi gairebé un any, jo vaig pensar, coi, ja que aquí diu Salvador Espriu, potser que l'anem a veure i de passada que em dediqui al llibre. La qual cosa, bueno, vaig poder contactar amb ell i molt amablement em va rebre. El primer que em va dir és que s'enfrontava amb un cas realment insòlid, que és que li demanava que em dediqués un llibre que havia escrit jo. Doncs clar, i jo vaig dir, home, dic, senyor Espriu, dic que aquí hi ha un poema seu i en aquest cas jo sóc un trist aprenent, dic, vostè és la figura, dic, per tant, per mi serà un record de molta vàlua que tindré, que guardaré tota la vida. I la veritat és que va viure després d'això, no sé si dos o tres anys màxim, no? Vam tenir una entrevista, llarga al seu pis al Passeig de Gràcia de Barcelona, i jo li vaig deixar el llibre, perquè em va demanar, diu, no t'ho faré ara, no, em deia de vostè, no li faré ara, deixi'm uns dies, que així jo el podré rumiar el que li poso, no? I jo, esclar, jo anava a Barcelona regularment, però un cop per setmana o màxim cada 15 dies, i quan havien passat uns 10 dies que jo li havia deixat el llibre, em va telefonar realment trasbalsat, escolti, aquell llibre que em va deixar, jo ja tinc d'això, diu, vostè no ve. Dic, perdoni, senyor Espriu, dic, és que, esclar, vinc de Vilafranca i no vinc cada dia, dic, ja, no pateixin, sembla que vaig anar-hi l'endemà al cap d'un parell de dies, em va tornar a rebre molt amablement i jo aquí, doncs, tinc el goig de que es va equivocar de pàgina, no m'ho va posar en la pàgina que hi havia la poesia, però aquí dalt tinc la dedicatòria i encara guardo la targeta que em va donar per si el volia telefonar. No? I bé, aquí he dit una anècdota, però n'hi ha dues. Esclar, simultàniament a l'edició, quan jo vaig publicar el Fem Pinya, s'havien començat a publicar ja molts fascicles de Montcasteller. De Montcasteller, que és l'enciclopèdia, com tots sabem, era l'enciclopèdia del moment dedicada als castells, no? I el Pere Catalarroca em va enviar una carta molt llarga en la qual acabava dient, manifestava el seu disgust perquè jo havia fet un llibre de castells mentre apareixia el Montcasteller i que acabava amb una frase, diríem així, com a apocalíptica, dir, no estem segurs de que l'aparició del teu Fem Pinya no ens hagi influït en el possible fracàs de Montcasteller. Vaig pensar, carai, que fort. Jo el vaig contestar, aquesta carta, i li deia, entre altres coses, dic, Pere, posa't a la pell d'un, encara jo jove de 36 anys, que t'encarreguin una cosa quan sobre un tema és amb el que tu, doncs, i gaudeixes més de lo que és la cultura popular actual, dic, a veure, com jo podia dir que no, primera, uns amics de Vilafranca i segona, una proposta
que en aquells moments per mi era certament engrescadora, no? I d'altra banda li vaig dir, pensa que si no ho hagués fet jo, ho hauria pogut fer qualsevol dels altres cronistes que ja escrivien o qualsevol persona versada en Castells. De manera que l'editorial ja tenia triat els fotògrafs, tenia triada doncs, més o menys com havia de ser l'obra, i bé, el cas és que vam continuar mantenint l'amistat, però això va produir un cert distanciament amb en Pere Català, amb el qual també ens vèiem en el context de l'associació Amics de l'Alguer, però vam continuar sent amics, però ja dic, no, això va produir una mica doncs, de cadascú a casa seva i no busquem un altre tipus d'enfrontament que no hi ha de ser. No? Bé, aleshores, aquest va ser el meu primer, diríem, bateig casteller, després n'han vingut d'altres, com l'obra que estic ara, que tinc com a prioritària, que és el fer la història dels castellers de Vilafranca, del qual ja venim publicant dos volums. El primer, com podeu veure, és amb el color rosat, aquí ha sortit un pèl lilós, però volia ser inicialment rosat, perquè és el color que els castellers de Vilafranca van dur durant els primers 8 o 9, les 8 o 9 primeres temporades de la seva existència. En canvi, el segon, que es va presentar el novembre de l'any passat, ja és plenament de color verd i ho seran els que vindran. En tot aquest impàs, aquests llibres, de fet, jo ja els havia d'haver publicat, almenys el primer, coincidint amb el 50è aniversari de la colla l'any 98, però per una sèrie de circumstàncies personals, de feina i de... essencialment doncs, de la farmàcia, no em va ser possible i no va poder sortir fins al cap de 15 anys més tard, el 2013 el primer volum i el 2015 el segon. Però bé, espero tenir suficient ganes i salut com per poder-ho tirar endavant. Escolta, Eloi, si et sembla, a vegades hem vingut molt cap aquí i encara... Sí. Ara anava amb la cultura popular més pròpiament... O anem sí, per l'associacionisme, no? Bueno, no sé, jo ara anava a preguntar... Sí, fes la pregunta. Bueno, tallem aquí, doncs, eh? Sí, perquè això ja era un capítol final del que és la... Després ja ho... Després nosaltres... Ja et fareu els bypass allà on caigui. No, o sigui... amb tot el tema de periodista, cronista, escriptor, recercador, publicador, tota mena de coses, ja hi tornarem. Però... No, jo crec que ja està bastant. Tornem a la teva joventut, primer, infància, joventut, i explica'ns una mica com... parlaves, vas començar amb entrar en un casteller... Com hi vas entrar en tot això? I sobretot el que jo m'agradaria que expliquessis és com era el món casteller en aquells moments. I... Puc fer una cosa prèvia, primer? Pots fer el que vulguis. Sí. Com he dit, la meva infantesa, des d'un punt de vista festiu o festa majorenc, venia marcada, doncs, evidentment, pels programes de la Festa Major, pel llibre del Bover i la contemplació dels nostres valls i dels castells. No? Però, paral·lelament, hi va haver una cosa que m'hi va influir molt, crec, de cara a mantenir el sentiment de país que he procurat sempre. No? I és que a Vilafranca no hi havia escoltisme, no n'hi va haver fins quan jo ja vaig ser més gran, fins al 80... 80... no, 74, 75, potser. No, potser, o potser una mica abans, bueno, talleu-ho això, no n'hi va haver fins més tard, però durant molt temps hi va haver el que en dèiem l'aspirantat d'Acció Catòlica. Moltes de les coses es feien a redós de l'Església, naturalment. Jo he de donar gràcies a la influència que van tenir molta part del jovent vilafranquí de l'època els vicaris de les parròquies de Vilafranca, perquè són els que ens van inculcar realment un sentiment de catalanisme, d'una manera també soterrada. L'independentisme també hi era, però no se'n podia fer esment, però aquesta gent realment va tenir una influència, que jo diria, capdalt en molts
dels que llavors doncs, formaven part del jovent de la vila. No? Més tard d'això, esclar, la meva situació va canviar una mica arran d'un internat a la Salle de Tarragona i després el meu pas per la universitat. I a la universitat, esclar, a l'estudiar farmàcia, i no ho vull dir des d'un punt de vista pejoratiu, el fet de que a farmàcia hi haguessin moltes dones, en aquella època no estaven molt compromeses políticament parlant, no? I tocaven pràcticament a tres per barba dels mascles, no? I això vol dir que mentre altres facultats potser sí que hi havia un component polititzant més acusat, a farmàcia hi era en poca mesura. Però jo vaig tenir la sort de que simultàniament a aquesta situació a Vilafranca es va crear un grup universitari. Un grup universitari que a l'autoritat competente de l'època no va fer gens de gràcia, com tot el que es feia que no fos doncs, dintre dels cànons de la FET i de les JONS i del Movimiento. I ens vam aixoplugar, sota els auspicis del Museu de Vilafranca. I això ens va donar una mica més de força, i no solament de força, sinó de categoria, no? I organitzàvem diverses conferències, festivals, concerts, i una cosa que ens va també donar una mica, diríem, de notorietat i que ens va ajudar també a realitzar-nos com a persones, que es deia Perfil, que era una revista parlada. O sigui, en diversos esquetxos que fèiem de cara al públic en un local, o bé el Teatre Bolet o bé el Cinema de l'Acció Catòlica, en el qual es parlaven de temes de la més diversa actualitat, des de la Festa Major i els castells fins a temes doncs, dels monuments, un pretès monument a Clavé, o temes socials, i acostumaven a acabar amb un recital per part d'alguns membres de la Nova Cançó. Gairebé sempre, no? També algun recital poètic. I recordo com a anècdota que la Maria del Mar Bonet, que llavors estava a les Beceroles, va venir de talonera del Ramon Muntaner, del que havia sigut escolar de Montserrat, i el Rafael Subiracs. O sigui que el Rafael Subiracs era l'estrella i la Maria del Mar Bonet la talonera, quan si ho haguéssim traslladat uns bons anys més tard, hauria estat segurament a l'inrevés. No? Bé, llavors, com deia jo, a part del fet que a la facultat poques coses podien fer i ho havíem de fer pràcticament a Vilafranca, aquests temps encara del darrer franquisme, a part del grup universitari del museu, ja em vaig involucrar amb algun tema associatiu. Primera, l'entrar a formar part, que ja estava creat, del patronat de Castells de Vilafranca. Llavors, a més de la Junta de la Colla, hi havia un patronat, una junta del patronat, que vetllaven pel seu sosteniment, buscàvem finançaments, buscàvem activitats, buscàvem qualsevol mena de recursos que contribuïssin a que la colla tirés endavant. També, això era el patronat de Castells, quan vaig transformar-hi part, devia ser el 70-71, i va durar fins que hi va haver una confluència de les dues juntes, perquè jo vaig passar una sèrie d'anys anant a reunió dilluns i dimarts cada nit, dilluns i dimarts, fins que vam veure que la colla ja tenia una entitat pròpia i no calia mantenir aquestes dues juntes, i vam fusionar les dues, l'entitat i la colla. No? A partir de finals del 74 també vaig entrar a formar part de la Junta de la relació de l'Alt Penedès d'Òmnium Cultural, en la qual m'hi he mantingut durant 40 anys. O sigui, vaig plegar pràcticament encara no fa 2 anys. I he sigut el més longeu de tots els membres de la Junta que hi han format part. No? A tall més anecdòtic, l'any 72, una colla d'amics de Vilafranca, la qual ens unia la passió pels castells essencialment, i també de rebot per la cultura popular,
vam crear la Colla Rabassons. Érem 11 en total, inicialment, no? Quin any, això? El 72. 72. I el leitmotiv va ser el fet de rememorar una mica les proeses dels Xiquets de Valls, no en quant a fer castells de 9 pisos, sinó en anar amb carro des de Valls a Vilafranca. I això ho vam fer el pont, aprofitant el pont del 1er de maig del 72, com deia, i amb dos carros i dos matxos, doncs, que vam fer tot el trajecte durant tota la nit. Vam arribar a Vilafranca, però a diferència de com devien fer-ho els Xiquets de Valls, feia 100 i escaig d'anys, doncs vam arribar tots baldats, perquè la major part, com que eren dos carros bastant incòmodes, almenys un d'ells, vam fer molta part del trajecte a peu i bé, ho vam passar a pipa, perquè vam fer un arròs amb bacallà a les quarts de 12 de la nit, una verdura fregida d'aquestes, en plan pagès, amb uns quants civils, o sigui, unes quantes arengades per esmorzar. Vam passar una nit, allò que no oblidarem mai. I amb alguna anècdota inclosa, no? Perquè la sortida de Valls, a més anàvem abillats a l'antiga, no? Amb gorra de pagès, amb armilla, amb camisa de pisana d'aquelles de ratlles, pantalons de pana, faixa, i perquè no ens veiessin la gent de Valls, ho vam portar amb un cert sigil, vam muntar els carros als afores de Valls, on llavors hi havia un restaurant que feien calçotades, que es deia Masia Vallense, a tocar pràcticament on hi ha el grup de vivendes de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, no? I quan ja en preníem la marxa, havíem caminat només uns quants metres, dues senyores grans que feien, anaven en direcció contrària, o sigui, anaven cap al centre de Valls, jo, que m'havia retreçat una mica, vaig sentir que comentaven, diu, què deu ser això? Diu, perquè, diu, gitanos no ho semblen, diu, perquè es veuen bé. O sigui, que donàvem encara dintre la imatge d'Antigó, donàvem un cert grau encara, diríem, de... No vam avisar a Valls que feia això. De descens. No, aquesta vegada no vam avisar. I una altra anècdota és que vam arribar al primer poble que es troba, que és el Lió. Total, havíem fet 4 quilòmetres i hi havia un pell que ja tenien ganes. Ja tenien gana, vull dir. I van entrar en una botiga de queviures i hi havia dues senyores comprant. A la que vam veure entrar aquell prell, que a més, amb tots els respectes, potser eren els dos més animals del grup, però... I són bones persones, però d'aquests que la Marcia els anava més, aquelles dues senyores es van arrambar automàticament cap al racó més llunyà de la botiga, perquè allò era com una aparició, no? Total, per comprar un fuet o per treure el ventre de pena el d'això. Va ser bonic. Per sort també vam tenir de que amb el grup hi anaven un parell que sabien una mica com anava això dels cavalls, una mica només, perquè un era esparter, i havia fet moltes, molt, en Joan Sol, i havia fet molt, havia treballat amb beines i sobretot les fundes de les soleres d'espart pels baixos dels carros i totes aquestes coses, i el matxeter, que no recordo com es deia, però que va acompanyar els cavalls i que teòricament se n'havien tornat en tren cap a Vilafranca, el vam convèncer que ens acompanyés. I això va ser la gràcia, perquè els cavalls el coneixien i ens va anar de primera, no? També hi ha l'anècdota que, com que els veia una mica ja fotudots amb les pobres bèsties, mentre nosaltres esmorzàvem aquella verdura fregida amb els civils, els cavalls menjaven pa amb sucre, amb la qual cosa van recuperar moltes forces, i els cavalls agraïdíssims, no? No ens ho van dir, però es veia que feien cara de contents. Bé, aquesta experiència dels Rabassons, al cap de 10 anys, el 82, la vam repetir. La vam repetir, però aquesta vegada es van voler curar amb salut, i hi havia un amic nostre d'aquí a Vilafranca, que es deia Joan Milà, conegut popularment com el Mosca, que tenia un carro de gitanos. Llavors sí que anàvem de gitanos, perquè era un carro de planxes de zenc, i que havíem tots dintre. Però què passava amb els animals? Que no, cada vegada n'hi havia menys, i vés a saber on hauríem pogut trobar
dos bons mascles o matxos, com es diu popularment, o tres, perquè tiressin aquell carromat, que era una cosa realment important. No? I llavors aquest amic nostre, a part d'aquest carro, tenia cavalls de monta, de muntura. I en va enganxar un al davant i dos a davant i un al darrere, i amb aquests tres vam anar fent. I coi, anàvem fantàstic. Anàvem molt més per sobre de l'horari previst, però esclar, aquests animals estaven acostumats a portar una persona al damunt, però no a estirar un carro. No? I quan ja érem vora Vilafranca, allà passat Sant Jaume dels Domenys, per allà damunt, i on ja va fer figa, el vam haver de desenganxar dels altres dos i portar a la darrera, amb qual cosa la bèstia anava tirant. I a la primera curva forta que hi ha abans d'arribar al trencall de la Bleda, hi va haver un altre que també va dir prou, i es va geure, però literalment, ajegut a la carretera. I era un cap de setmana que la gent tornava de la platja perquè ja feia calor, i se la veure aquella bèstia gairebé al mig de la carretera i aquell carro, que ens vam haver de posar un prèviament per anar desviant la gent, va passar algun vilafranquí i em va preguntar, diu, què us passa? I el Joan Sol, que sempre tenia una sornegueria molt pròpia d'ell, diu, no res, diu, un cavall que s'ha desmaiat. El cavall no estava desmaiat, estava cansat, amb els ulls ben oberts per allà, poguem dir, d'aquí no em moc, no? No vam arribar. I la tercera vegada, que va ser el 92, llavors sí. Llavors ja, gràcies a uns bons amics de Cabra del Camp i algú més de la societat de l'Artur Forés, que era un membre de la Colla Vella i membre de la societat dels Tres Toms, i aquests tres o quatre amics de Cabra del Camp, aquests va ser flors i violes, no? Vam arribar a Vilafranca plenament, després d'haver fet els àpats de rigor i en plena salut. Ja sortiu, ja veu sortir del centre de Valls, ja. Llavors vam sortir del centre de Valls, sí. Ja veu. Fixa't tu que les bèsties... No, la segona vegada també, havíem sortit ja de casa d'una espècie de magatzem que tenia l'Arturet, perquè havia fet transport inclús amb cavalls abans, i allà doncs els cavalls van menjar ofals i van dormir van estar tota la nit fins a l'endemà. Però aquesta vegada doncs ja gairebé amb olor de multitud, no? No solament això, sinó que havíem anat amb tren la vigília, perquè esclar, com que no havíem de portar els carros nosaltres, havíem anat amb tren, i a l'arribar a l'estació de Valls, la Colla Vella ens va obsequiar amb un pilar de cinc de benvinguda. O sigui que, sí, les colles de Valls ja ho sabien. No, només la Colla Vella. Nosaltres es dèiem rabassons, esclar, i ens feia una certa, no por, però una certa, un cert respecte de dir com un rabassons, cosa que després la Colla Joves no ens ha perdonat mai gaire, no? De dir que no els haguéssim tingut en compte, però suposo que també han entès que el nom feia la cosa en aquest cas, no? I va ser. Això fèieu en rememorança de... En rememorança de les vingudes. Després, membres de la Colla Vella ho han fet, que jo sàpiga, almenys un parell de vegades també, de venir. I no fa gaire, estem ara al mes de juny, fa just un mes, aproximadament, també una quinzena de membres de la Colla Joves van venir a peu fins a Vilafranca durant tota la nit, no amb carros. I van dipositar un ram de flors en el panteó del cementiri, que era dels membres de la Colla Moixerra. No, millor dit, llavors era de la colla, era de la confraria del Roser, perquè els joves són hereus de la confraria del Roser, que després va usurpar el nom de Moixerra quan es va refundar o reorganitzar la Colla Vella per diferenciar-se, no? Però en comptes de dir-se Roser una altra vegada o Colla Nova, van donar un cop d'efecte i van agafar el nom de Moixerra, que era un patrimoni de la Peixó, encara avui dia amb els joves se'ls diu moixerrillos, no? Però ells van fer l'ofrena floral en el panteó de la confraria del Roser. I bueno, d'alguna manera doncs, també s'han afegit aquest corrent mutu d'intercanvis Valls-Vilafranca, Vilafranca-Valls, sigui amb carro o sigui a peu. No? Què han fet els rabassons?
durant aquests avui dia ja se n'han mort tres, i la cosa doncs ha quedat obsoleta, però durant molts anys, mentre un dels rebessons, l'Oriol Rossell, era el que patrocinava el Premi Literari Periodístic Força i Equilibri Valor i Seny, la Colla Rebessons donava amb l'Exèrcit. I durant molts anys vam fer el que en dèiem les rebessonades, que eren un sopars tertúlia, en la qual no només menjàvem, sinó que teníem convidats. I sempre convidàvem alguna persona que hagués fet molt pels castells, o més particularment pels castellers de Vilafranca. I això potser en vam fer 40 o 50, i fins que es va acabar el Premi Força Creativa de Disseny i es van acabar les relacionades, doncs perquè ja no érem suficients com perquè o ens hem anat fent grans, o sigui, dit d'una altra manera, no? Bé, això és la pertinença a la Colla Rebessons, que és més anecdòtica que no pas una cosa, un aspecte més de l'associacionisme. No, jo sí. Tornaré a insistir perquè m'expliquis, o sigui, jo també vaig entrar amb els castells als anys 70, no? I era molt diferent aquest moment. Molt diferent. Amb el d'ara. Explica'ns tu, que has estat més anys. Sí, el món dels castells. Com vam arribar al primer 4 de 9? Val. Diré també que el món dels castells, per sort o per desgràcia, perquè això també va influir en un cert estancament i en una certa línia de conducta durant molts anys, no va ser una cosa mal vista pel règim. Des del primer moment, els alcaldes de Valls, del Vendell i de Tarragona, que eren les colles on hi havia hagut colles abans del conflicte bèl·lic del 36 al 39, van optar doncs, per donar carta blanca als castells. Això sí, que com que a més de la gent que s'havia mort i la gent que havia deixat de, o que havia emigrat o que havia deixat de viure en el lloc d'origen, que s'unifiquessin les tres colles. Sí, llavors vam tenir durant uns anys Xiquets de Valls a seca, sense cap dualitat, Xiquets de Tarragona també i Nens del Vendrell. No? Però els castells van continuar fent la viu-viu. De seguida es va recuperar el 4 de 8 i no és que no es va continuar aquella embranzida que es havia detectat als anys 34 i 35, quan ja es va intentar el Pilar de 6 i es va carregar el 3 de 8, sinó que van viure un temps doncs, en el qual el carro gros, el 4 de 8, era la màxima expressió de la cosa castellera, fins que l'any 51 els Nens del Vendrell, amb la col·laboració d'uns quants castellers de Vilafranca, sobretot el Pom de Dalt, van descarregar el 3 de 8. No? Llavors, algun altre 3 de 8 carregat es va anar intercalant en aquests anys i fins a arribar a l'any 60 hi va haver també concursos a Tarragona i després uns concursos de Barcelona anomenats de Can Jorba que van contribuir a conservar la flama. Perquè els castells, penseu que l'any 64, que és l'any del primer concurs de castells de Barcelona de Can Jorba, no hi va haver cap colla capaç de coronar un 4 de 8. O sigui que la cosa anava de capa caiguda i anava pel pendís. No? I aquests concursos van revitalitzar, la rivalitat Valls del Vendrell es va fer encara més palesa, més acarnissada, potser seria exagerar una mica massa, però hi era. I els Nens del Vendrell es van dedicar als pilars, essencialment al Pilar de 6, i això va fer que els de Valls també es desvetllessin, també assajant el Pilar de 6, que també el van arribar a coronar, i coronant el 5 de 8. Llavors, aquests anys 68, 69, 70 van ser capdals. I ja no diguem el concurs de Tarragona del 70, que ja llavors es va qualificar com el concurs del segle, en el qual aquesta rivalitat es va fer ostensible d'una manera gran. Però aquí ja hi era Vilafranca, eh? Aquí ja hi era Vilafranca, però encara no érem ni els tercers en discòrdia. Vilafranca havíem carregat havíem descarregat la Torre 7 el 69 per primera vegada i carregat el primer 4 de 8 el dia del Pilar del 69. De manera que anàvem a Tarragona doncs, a fer el tercer lloc amb comoditat i a veure com els altres doncs, estiraven
o anaven a la Grenya, i a veure si nosaltres podíem treure'n partit. No en vam treure partit d'aquest 70, però sí el 72, perquè llavors nosaltres ja sí que estàvem a l'elit. Perquè el 71 vam coronar el primer pilar de 6, i el 72 el concurs vam coronar el 3 de 8. I abans ja hi havia les dues colles, no? El 72. Abans ja hi havia les dues colles, la qual cosa per mi no havia minvat força, ans al contrari, perquè sempre la rivalitat s'ha demostrat que si és ben entesa, doncs és afavoridora, però en aquell concurs no van participar-hi els nens del Vendrell per discrepàncies amb les bases, de la mateixa manera que la Vella no havia participat en les quatre edicions del concurs Enxaneta de Plata del 68 al 71, per desavinences en quant a les bases, la qual cosa havia possibilitat doncs, uns triomfs còmodes dels nens del Vendrell, i el 72 va girar la truita. Les bases afavorien, no afavorien, prioritzaven el 5 de 8 per damunt dels pilars, quan en els anys anteriors havia sigut al revés, no? Llavors els nens no hi van anar. També cal dir que aquell any els nens del Vendrell no estaven en el seu millor moment, i sense pecar de xovinisme ni de patriotisme, molt probablement els de Vilafranca haguérem guanyat tal com van fer el concurs del 72. Però el fet aquest de tantes discrepàncies i el fet de que es van convocar unes reunions a la Bisbal del Penedès que no van acabar de clarificar els problemes que hi havia a l'entorn de les bases, va fer decidir a l'organització del concurs durant tres convocatòries, que van ser les del 74, 76 i 78, de no fer concurs, sinó una, el que se'n va dir, manifestació castellera, sense puntuacions, sense bases, sense res, fins que el 80 es van reprendre els concursos. Els castells en aquella època, quin paper jugàvem de cara a la societat civil? Era una societat, eren entitats, doncs, jo crec, essencialment folklòriques. Això no vol dir que tinguéssim un sentiment doncs, de pertinença a la cultura popular autòctona catalana, que els que formaven part, la majoria, teníem un sentiment de país que potser en altres associacions no es tenia, i que procuràvem, per damunt de tot, els de Vilafranca, explico ara el cas pel que ens pertoca a nosaltres, jo, seguint l'exemple de l'Oriol Rossell, el fundador, que ja havia estat membre d'Estat català abans de la guerra, inclús va ser empresonat una nit i el van salvar gairebé in extremis, doncs sempre es va mostrar reaci a participar o fer actuacions a les Espanyes. O sigui, aquella època hi havia la manifestació del 1 de maio en Madrid, presidida per el insigne caudillo Francisco Franco, que es feia al Santiago Bernabéu, i en el qual doncs, es feia un enaltiment de la figura del dictador i, no cal dir-ho, un enaltiment de la seva política, del règim i del moviment, i en el qual es convidaven no solament els coros i danses de la secció femenina, sinó altres manifestacions folklòriques provenents d'altres llocs de l'Estat. Jo ho he viscut quan hi havia hagut discussions, no baralles, però sí discussions a Valls, per veure quina de les colles hi anava. També hi havia hagut un gran gaudi per part dels del Vendrell de participar-hi, i inclús hi havien anat els de Tarragona, no? En canvi, doncs, a Vilafranca, si mai se'ns va dir, sigui directament, sigui sota botxe o sigui d'una manera indirecta, doncs sempre van tirar pilotes fora. De la mateixa manera que una vegada des de l'alcaldia se'ns va requerir que podríem participar en l'homenatge de desagravio a la bandera nacional espanyola que va tenir lloc al Plaça Universitat. I l'Oriol Rossell, amb bon criteri, va dir que la colla, el mes de desembre, que em sembla que era, que havia plegat veles i que no estava... Què desagraviaven? Em sembla que havien defenestrat o havien cremat una... tirant-la des del balcó del Paranimf de la universitat. Algo semblant amb això, no? I esclar, nosaltres no hi vam anar. No solament això, sinó que l'any 70,
I aquí entrem de ple, hi ha un altre, ja amb un, amb una vessant més polititzador, més política de la colla, d'una manera totalment anònima i reservada, ens van, vam ser convidats a participar a les festes de Pau i Treva que havien estat instaurades per l'Abat Oliva a Ripoll a finals de la, del segle X, fa l'efecte, i aquestes festes se celebraven a l'exili, promogudes pel Consell Nacional Català, presidit per Josep Maria Batista i Roca, que havia estat el fundador d'una societat civil que es deia Palestra, molt afí als minyons de muntanya, els escoltes. I llavors era catedràtic a la Universitat de Cambridge, si no recordo malament, i aquest és el que des del Consell Nacional Català a l'exili, amb seu a Londres, movia els fils dels Jocs Florals Catalans a l'exili i l'organització de les festes de Pau i Treva amb connivència amb gent catalanista de Perpinyà, entre ells un apotecari, en Josep de l'Oncle, amb el qual m'unia l'amistat i el fet de ser de la mateixa professió, i un altre alcalde d'un poble a 7 quilòmetres de Perpinyà que es diu Toluges, que es deia Avellanet, Avellaner en francès, que també estava dintre la conxorxa, no? I llavors nosaltres, per justificar aquesta sortida, en el llibre meu que vaig publicar fa poc, ho explico sobradament, que va costar perquè es van haver de fer unes llistes i presentar-les al govern civil de Girona, i llavors no valien perquè havien de ser per triplicat i en paper oficial, bueno, tot un disbarat de coses, però finalment hi van poder anar. I llavors, per justificar una mica més la presència d'allà de la frontera estatal, ens vam inventar, però que també ens convenia de cara, doncs, al ressò, que pogués tenir una actuació davant del Castellet de Perpinyà, com a monument emblemàtic de la catalanitat a la Catalunya del Nord, no? I vam fer un 4-7 i un vano de 5 davant del Castellet, i acte seguida, que tenim manta cap a Toluges, que és on hi havia la festa. Clar, a la colla duiem gent provinent de la immigració. I esclar, arribar a un poble de 2, 3, 4.000 habitants, en el qual tot eren banderes catalanes, de les de paper o de roba barata, diguem com vulguem, o sigui, banderoles allò, una costat de l'altra, i l'única bandera francesa que hi havia en tot el poble era l'Ajuntament, l'únic drapó. Els francesos no se'ls va ocórrer de penjar banderetes tricolors com hi havia les de les quatre barres, no? Allò va deixar astorat molta gent, no? Un dels expedicionaris que duíem, no amb els autocars, sinó que va venir pel seu compte amb altres amics, que eren Josep Maria Santacana Tiburón, membre també de la colla Rabassons, es va fer amb una, no sé si la duia ja des de Vilafranca, o sigui, com sigui, va poder lligar una senyera ja una mica més important que les que penjaven, amb un pal, i allà, doncs, d'una manera simbòlica, molts castells i companyars vam jurar bandera, no? Vam fer la jura de bandera que ens interessava a tots i no el que ens havien fet fer a molts, doncs, si us plau, per força, no? Bé, allò va constituir la gent més catalana de la colla, un sentiment nacionalista, va contribuir a augmentar l'esperit de país d'una manera gran, eh? Hi ha l'anècdota de que en Josep Maria Batista Roca, que va fer una arenga, un parlament molt abrandat després del dinar, que es va fer en unes escoles del poble, i va haver de pujar dalt d'una taula o d'un tamboret perquè era molt baixet i perquè se'l veiés i se'l pogués escoltar bé, i bueno, i allà, doncs, el primer que va dir, esclar, les set pestes contra el dictador, i doncs posant l'accent amb la catalanitat de l'acte que s'havia dut a terme, i doncs convidant la gent a mantenir aquest esperit catalanista per veure si algun dia girava amb la truita i d'això. Doncs va donar el cas que entre els expedicionaris castellers venia una persona, doncs, que
bon element, bon primeres mans, però que per sort o per desgràcia per ell havia anat a la divisió azul, segurament per guanyar-se unes pessetones, i no tenia cap sentiment, diríem, doncs de ser una persona molt addicta al règim, ni molt menys, no? I quan en Batista Roca va fer una mica de paradeta en el Parlament, es va sentir un "muy bien" per part d'aquest casteller que era canari, i que el Batista Roca va mirar astorat, perquè diuen, t'havia sortit allò, perquè em sembla que m'he equivocat de lloc, però després no, després els que estaven en primera fila van dir, no, segueixi, això és un... I va acabar la festa en pau i no va passar res. Però la segona part de la història ve l'endemà. L'endemà, allà a Toluges, hi havia propaganda de tota mena. Hi havia, doncs, molts fullets, doncs, que parlaven d'això, de què s'havia de fer país, no? I el que estava editat pel Consell Nacional Català, doncs, venia a dir que el règim imperant a l'estat espanyol, que s'havia d'acabar tard o d'hora, que no era el que convenia al país, ni als catalans, ni al nostre esperit de nació, no? I en la mateixa fulla que es deia això, bueno, el Franco assassin, a moltes cantonades, escrit amb rotuladors grossos o amb pintura, era a l'ordre del dia, no? Però en la mateixa pàgina que hi havia aquest escrit, que havia fet segurament el mateix Batista Roca, hi havia el programa d'actes de la PLEC, PLEC a Toluges, i a les 12 actuaran els castellers de Vilafranca. O sigui que estàvem en una última pàgina d'un tríptic o d'un díptic, que es parlava de que el règim era tal, i a sobre hi havia els castells de Vilafranca. Això l'endemà al dematí, abans de les 9, tots aquests papers que van passar de manera furtiva, perquè és clar, a la frontera, el veure castellers que venien, oh, devien anar de Perpinyà, i que els contents i d'això, no van mirar res. Però l'endemà, tot un exemplar de cada cosa que ens havien donat, ja era l'alcalde, ja era el despatx de l'alcalde de Vilafranca. I esclar, va cridar el senyor Parrilla, que era el cap de la policia municipal, va anar al bar Airolo, que era la Rambla, que és on te feia sempre parada i fonda l'Oriol Rossell, per si algú li deixava algun recadet, i el va trobar. Diu, l'alcalde t'espera i tu ja saps per què. Jo, sí, bueno, i cap allà, i hi ha vingut el xivato de torn, que per fer mèrits, doncs havia portat allò, però l'Oriol Rossell va justificar, diu, nosaltres anàvem a Perpinyà i anàvem a una festa d'un poble al costat, que ens havien dit d'anar-hi, i d'això, i jo no sé si aquell, no sé si va colar o no va colar, però jo crec que va ser diplomàtic l'alcalde d'entomar la mica d'engany, el parany que li havíem posat, no? I no va passar res, ni crec que... Quin any era això? Era l'any 70. 70. I no crec que arribés ni a oïdes del governador civil, o si va arribar, doncs van fer fum i acabem-ho, no? Però el bo del cas és que l'any 73 es va repetir la història, encara més connotació política. Perquè encara en un nivell, diríem, potser d'un estadi superior. Perquè jo me'n recordo, jo em vaig casar aquell any i, tornant de viatge de nuvis, paro en un restaurant a Perpinyà a sopar, que hi havia anat algunes vegades amb Oriol Rossell i el coneixia. Ja coneixíem un cambrer que era exiliat murcià però que parlava perfectament el català, i allà fent la tertúlia, entre plat i plat, em diu, ah, coi, diu, per cert, diu, abans d'hi va estar aquí el seu amic Rossell, i em va dir que anaven a París, eh? Va dir, què diu ara? I, esclar, jo feia un mes que gairebé que era fora de casa, de viatge, i no sabia res. I recordo que vaig arribar l'endemà, i a Vilafranca, el primer que vaig fer, com vaig trobar l'Oriol Rossell, dic, coi, Oriol,
com està això de París? Me cago en nena, ja s'ha llevat algú que no sé... Hi havia un secretari administratiu i afiliat i molt, vull dir, molt amic del Santiago Carrillo i bastant pes pesant dintre del Partit Comunista Francès, que era vilafranquí, Salvador Martorell i Vives, que va acabar els seus dies a Vilanova vivint, quan va poder tornar, que va... tenia nebot, tenia cunyats i nebots a Vilafranca, i va proposar amb un d'ells que venia a la colla de veure què ens semblaria anar al Festival de l'Humanité. L'Humanité és el periòdic comunista francès per excel·lència, bueno, el de l'òrgan, era l'òrgan del Partit Comunista Francès, d'anar al mes de setembre d'això, que a veure si, que a veure com ho podíem muntar. Llavors es va convocar una reunió de petit comitè amb en Salvador Martorell, que ja podia tornar perquè no tenia allò que en deien delictes de sang, i ja s'havia obert una mica la veda, i amb ell el seu nebot, el cap de colla, que era en Lluís Jiménez, el cap de colla del moment, l'Oriol Rossell, com a fundador i que coneixia, anava molt sovint a França i tal, i el Josep Miret, que era el tresorer de la colla i del patronat, per veure si la sortida podia ser viable des d'un punt de vista econòmic. No? Això es va mantenir en secret durant dos o tres mesos, que només ho sabien aquestes quatre persones. De manera que, esclar, el dir-li jo amb l'Oriol Rossell, dic, com està l'ho de París, ell va suposar que ja hi havia hagut un altre xivetasso, i dic, no, tranquil, dic que ahir o abans d'ahir vaig sopar a Perpinyà i m'ho va explicar el García, que era el nom del cambrer aquest que hi havia. Bé, llavors, esclar, això es va aconseguir d'anar, era finals de maig, això que dic, i es va aconseguir de poder anar a París el mes de setembre amb la gent conscienciada del tot i el tot Vilafranca de que es anava al Festival Internacional de París. Amb un Festival Internacional de París que no ha existit mai com a tal, no? Es deuen haver fet molts festivals i aquella sensació que van tenir els castellers l'any 70 de veure tantes banderes quadribarrades a l'arribada a Toluges, a l'arribar a París, després de fer nit a Chalon-sur-Saône, a l'arribar a l'espai reservat on es feia el festival, perquè hi havia, i sí que era realment un festival, però era la Fête de l'Humanité, eh? La Fête de l'Humanité, que vol dir una festa, una gran festa en la qual venien grups folclòrics d'arreu d'Europa, vinculats amb el partit segurament, no? Nosaltres no hi estàvem, però hi havia un intermediari. I llavors allà va ser al revés. En comptes de veure quatre barrades, van veure un munt de banderes vermelles amb la falç i el mar... No es pots explicar una cosa més o cosa? Del món que... De... No, home, del... no sé. De l'obra Montcasteller o no? No, no de l'obra. Ah. No, o sigui, sí. Tot plegat, de les vivències, no? Sí, sí, sí. Hi ha moltes coses que queden escrites, que aquestes ja les tenim escrites. Però... Vale, vale. Però bueno, recordeu un moment. Sí, sí. A mi m'ha agafat... Aquí sota en tens. Un paràgraf que pensava que em moriria. De vegades, no sé si és al·lèrgia o què és, però... Estirem un moment. Les edats. Jo vaig... Sí, el viatge aquest de Copenhague vaig venir jo. Vas venir amb aquest. Jo vaig venir amb vosaltres de pastor. Que, si és el mateix, jo per mi... No sé que n'heu fet dos. No, Copenhague només un. Només un. Doncs... No, ara que no estem d'això, critiquem la Generalitat. Per mi són els calés més mal gastats, més llançats amb els castells, perquè una cosa tan fàcil com era enviar-te a tu o dos periodistes una mica imbuïts del tema, dos o tres dies abans, i que fessin allà contactes amb la televisió local, amb els diaris locals. Va ser una cosa que té corre cuita. Vam arribar allà, davant d'un ajuntament, en una plaça deserta, que només passaven
10 o 12 persones i encara miraven així de lluny i d'això, vam fer el 4 de 8, el Pilar de 6, la Torre de 7. Però, i eren no només els castellers, hi havia, si te'n recordes, mitja festa major. Sí, hi havia l'Àliga, hi havia el Drac, hi havia els bastoners. Ostres. Vull dir, on també es vam tenir caliu va ser la tarda que vam anar a Holt, que és una ciutat petita, que hi havia una exposició del Tàpies que s'inaugurava, i allà nosaltres vam fer uns castells al pati de la societat on hi haurà l'exposició, anem poca gent, però que va ser molt més viscuda aquella experiència. Sí, jo me'n recordo allò al pati de l'Ajuntament de Copenhague, que era una cosa... Què fem aquí? Esclar, és que inclús jo crec que devia quedar la gent perplexa, la gent d'allà de dir com han portat tot això i no n'han pogut fer... Era per Sant Jordi, això. Va ser per Sant Jordi. Sí, més o menys, per allà. Sí, era, de fet, el motiu era... Era la vida. Sí. Bueno... Tu i amb el Pere Català, quan el vas... El Pere, que no vas conèixer, tu, pel tema que... El Pere, pel castell, esclar. El Pere, doncs, ja era una persona que la veia a totes les places, perquè estava preparant el que és l'obra... Vas coincidir amb ell al Consell o no? Al Consell de Cultura Popular? No. Primer va ser ell. Al Consell de Cultura Popular jo hi vaig ser molt poc i m'imagino que una mà negra em va treure abans d'hora. Ah, sí? No vull dir noms, però... Però jo vaig entrar... Ningú, que no ho direm amb ningú. No, ara no es grava, eh? Vaig entrar quan hi havia el Font... El Font de Vila. El Font de Vila. Segurament... El Pere hi ha sigut abans, em sembla. Sí, bastant abans. Bueno, el Pere Català va ser molt criticat quan va ser del Consell, ell i el Gala, perquè eren persones que després el món castellà no els sentia com a representants. El Gala havia deixat d'escriure cròniques. I el Pere Català, cony, ara parlaré una mica gruixut, però ha sigut sempre una persona una mica controvertida, perquè de vegades s'ho ha buscat ell, no? Era una persona supervàlida, perquè això que va fer del món casteller i llibres sobre els castells catalans és d'una envergadura, per mi, de barret, eh? Però, volent fer diplomàtic, ha sigut el més antidiplomàtic de... Jo m'he trobat el Vinyes, que era un antic secretari de la Colla Vella, deia, parlant un dia del Pere Català, no sé si és un petit comitè, diu, jo m'he trobat, diu, amb la cosa, diu, que anava al Vendell a veure castells i jo mirava els castells a una certa distància i abans de començar l'actuació veies entrar a la plaça el Pere Català i senties alguns castells vendrellencs que deia, ja, perdó, diu, ja ve aquell fill de puta de Valls, perquè havien tingut unes polèmiques al Telestel amb tres vendrellencs que bueno, ell... Esclar, els vendrellencs se'l van menjar de viu en viu, no? I ell va fer el que va poder, però contestava, pretenia contestar en diplomàcia quan potser era calgut una cosa molt més. Diu, cony, això és el dia Santa Teresa. Diu, al cap de 10 dies, justo Santa Úrsula. Diu, i jo em posava, esperant la meva colla, allà a la cantonada de la plaça del Blat, amb el carrer de la Cort, diu, repenjat allà a la cantonada, i venia la meva colla, i quan veig passar uns, diu, i hi ha aquell fill de puta, el Pere Català, allà, diu, cau en Déu, ara no sé on soc, diu, que anava a favor d'uns o dels altres, d'això. I esclar, era, llavors això es va traspuar a la majoria de colles, no? Va passar que els Minyons, l'any 79, es van dividir en Minyons i castellers i ell donava el suport, o deia, ja va, antipatia dels Minyons, vull dir que... I no, és un home que no acabava de trobar el seu lloc, no? I llavors, esclar, jo havia anat amb reunions de colles i deien que no se sentien identificats amb el fet que el Gala i ell representessin les colles, perquè a més, ells no es reunien amb les colles i els hi feien saber les inquietuds o el que se sentien al Consell, no? Bé, això és una part. Llavors, a mi amb el Font de Vila em va fer entrar, o sigui, suposo que va ser el Jordi Bertran de Tarragona que li va dir, diu, posi aquest amb els castells i la cultura popular i tal. I vaig estar 2 anys. I un bon dia... Només 2 anys?
I un bon dia rebo una comunicació que degut, i a més van fer molt bona feina, crec, l'últim any amb la Josefina Roma, amb el Salvador Palomar i amb la Teresa Clotet, era? Clotet, sí. La Teresa Clotet i qui més hi havia? I el Diembe, o sigui, aquest quartet, o més la Teresa, amb lo de catalogacions de... Les declaracions de patrimoni, bueno, de, com es deia això, bé cultural o... D'interès nacional, d'interès o festa tradicional. El catàleg sí. d'un patrimoni festiu. I em van fer unes quantes, sí. I la meva sorpresa va ser rebre una carta de Lluís Puig, de dir que, com que ja havia jo fet un... una llarga trajectòria en el si de... I el vaig trucar, dic, Lluís, dic, jo he estat 2 anys, ja, dic, no, mira, passa res, dic, dic, ja. Dic, sí, dic, sí, dic, si no hi vaig ser, no passa res, dic, que deixo el pas un altre, però no és aquesta l'explicació que s'havia donat. Jo imagino que allà hi va haver algú que... Sí, home, sí. Bueno, no sé, però no. Duries a la carta tipus aquesta. No, sí. però quan... el consell aviat es va acabar, també, que sí, ara van perquè... Però el diem bé que em portava 6, sí, sí, ja, això és el van mantenir. Ah, sí. I a més, amb molt d'alegria per part meva, perquè me l'estimo molt, no? Però la Josefina també va anar fora, crec. Perquè ella ho va demanar, però... I el Palomar també estava carregat de feina, també portava més temps, però vull dir... Però vull dir, a mi em van posar el mateix sac que els altres, que em portaven 4, no? Ja. I bueno, ja... Però és igual. Aquí. Aquí és aquesta porta enfront. Bueno, es falta parlar de bestiari, de festa major i de... Ball de gitanes. L'important també és la impressió que tu tens d'aquella època. No? Sí. No sé si val la pena de dir que també he sigut format part de les juntes del Museu de Vilafranca i també sóc de l'Institut d'Estudis Penedesencs, però això ja és molt personal. No, no ho pots dir, no. Pot dir tot el que vulguis. Però, sí. Vull dir que, sí, clar. Sí, l'Institut d'Estudis Penedesencs també. Però una mica també que ens parlis... Sí, no, dels castells falta molta cosa. Sobretot... Dels castells? No hi ha, des del punt de vista... Des del punt de vista associacional, però també des del punt de vista de com ha evolucionat el que és el fet casteller. I tant. I què ha passat aquí? Jo tinc la impressió que aquests odis que hi havia abans ara no hi són tant. Però clar, jo també me'n recordo d'aquella època una mica. Sí. Que jo també castellà. No val encara, oi? La gent té més seny, no? Dic que no val encara. Dic, no hi som encara. No estem en directe. No, bueno. La gent té més seny ara, potser. Sí. Fas bé, veus, això introdueix el lema, podem introduir el lema, que és bo, això, també. I de com s'ha evolucionat tècnicament i com s'ha evolucionat en tot. Evidentment. Tot evident. I després també de la Festa Major de Vilafranca i de les Festes Majors del Penedès. Coautoria del... Això ja ho tenim. Això està collonut, eh? Això és imprescindible, però això ja ho tenim. Tu ens has d'explicar alguna cosa que no hi sigui aquí. Com es va gestar tot això? Com saps? I aquí la gent que vas conèixer, els camps de... Com es van recuperar els balls? Com es va recuperar? Es va recuperar tot. No, això, i també com era... I sí que entra la democràcia, no? Vull dir que... Exacte, tu vas ser administrador l'any 78. Que vinga, va. Encara que els baixos es cobraven per ballar. Sí. M'has d'anar. Bé. Parlem de la... Bé, ja va, ja. Sí. Parlem de la Festa Major de Vilafranca. La Festa Major de Vilafranca es va crear arran de la vinguda a casa nostra, de les relíquies d'un sant, màrtir romà, Sant Fèlix, i emparant-se en el mirall de la festa del Corpus. No? Tot el que sortia per Corpus després es va traslladar, doncs, a la Festa Major, que inicialment era el 15 d'agost, perquè era la patrona de la Basílica, l'Assumpta. Hi havia unes festes importants que eren de dues confraries,
que eren la Roser i la Moixerra, que totes dues portaven una colla diferent dels Xiquets de Valls durant el segle XIX, i eren les confraries, des del punt de vista festiu, més importants de la vila, però després, a mesura que van anar passant els anys, va anar adquirint força la Festa Major, que es va passar el 30 d'agost. Des de finals del 18, que ja hi ha un llibre de l'administració del patró de Vilafranca, Sant Fèlix Màrtir, que ja consten que hi havia uns administradors que anomenava l'Ajuntament, entre que podien ser tres amics o tres membres d'una confraria o tres membres d'una associació local o tres membres que representessin la pagesia o la menestralia o un gremi o què sé jo. I això ha durat sempre. Sempre, durant molts anys, acompanyats de l'administrador eclesiàstic. O sigui, eren tres laics, o solien ser tres laics i un eclesiàstic, fins que a començaments, crec que va ser dels anys 70, a resultes dels corrents religiosos que derivaren del concili del Vaticà, segon exacte, doncs es va considerar que l'Església ja podia organitzar els actes religiosos que li eren propis, però que no calia la figura de l'administrador eclesiàstic. Llavors es va optar durant uns quants anys per fer servir un antic beneficiat de la comunitat de preveres de Santa Maria, que era l'organista, capellà també, i que havia sigut tantes vegades administrador que ja no en venia d'unes, i aquest es va venir, mossèn Maideu, a ser-ho una colla d'anys, encara tres o quatre més, fins que es va morir. Però a partir d'aquí hi havia hagut sempre una rotació entre els eclesiastes de la vila, entre els vicaris i aquest beneficiat i el capellà de l'hospital, però ja no es va entrar en aquesta dinàmica i van ser administradors laics, primer tres, després en ocasions quatre, i ara el model que ha perdurat i que s'ha centralitzat i ja es pot considerar com tradicional és de cinc administradors. Sobre aquests cinc recau el pes essencial de la festa, i ells són els que s'han d'espavilar a buscar la manera de sufragar-la. Sí, és cert que hi ha un ajut important per part de l'Ajuntament, però els que han sigut administradors diríem que no fora el desitjable ni el suficient, no? Llavors tots els administradors cada any s'han de barallar i amb els números, i s'han d'espavilar per treure els calés necessaris a les empreses, als particulars, a la capta que es fa durant dos o tres dies abans de Sant Fèlix per recollir els diners que fan falta. I l'avantatge d'això és que mai són els mateixos, clar. Cada any els hi ve de nou, i aquests són els que no pensen allò de dir, ostres, l'any que ve com ens ho farem, si la feinada que hem tingut aquest any. No, ja són diferents, no? La figura de l'administrador també ha variat. Vull dir, durant molts anys predominava el fet de ser gent benestant de la vila, no? Sobretot en temps del franquisme. Jo ho vaig ser-ho l'any 78, ja en plena transició, o al final de la transició. L'últim ajuntament, l'última festa major, l'ajuntament no democràtic. Vam fer, exacte, l'últim any. Però nosaltres ja ens consideràvem demòcrates, eh? Vull dir, si parles amb gent de l'època, vam fer una festa major molt democràtica i vam fer aquest cartell, que jo el trobo fantàstic, que és una ceràmica del vilafranquí Carles Munts, que va ser durant molts anys el pintor del drac. I et diré que els administradors dels últims anys del franquisme i els de la transició ja gastàvem un altre tarannà, perquè doncs ja veníem d'aquest corrent catalanista que abans he esmentat, provient de l'Acció Catòlica, i jo també em puc enorgullir de que l'any que vam ser administrador, juntament amb els amics Josep Galofré
i Joan Perelló, que tots hem sigut castellers, va ser el primer any de la postguerra que el programa es va fer íntegrament en català. 78. El 78. Els anys precedents encara es va fer, durant molts anys va ser en castellà única i exclusivament, no? Però els anys anteriors al nostre encara va ser bilingüe. I nosaltres no vam dir ràpidament que això ha de canviar, que ja estem a les envistes d'un canvi que serà substancial pel país. No tot el que hauríem volgut, segurament, però que ho ha estat, no? Llavors, paral·lelament amb aquest adveniment de la una mica migrada o la massa migrada democràcia de la qual encara gaudim, doncs la Festa Major ha anat adquirint uns altres matisos i una altra dimensió, no? S'han recuperat molts balls que s'havien perdut i avui dia doncs la Festa Major de Vilafranca té ressò, si no mundial, doncs poc se li falta, perquè aquests tres últims dies d'agost sempre hi ha una gentada al carrer que des de les matinades fins a l'últim ball o fins a la... o fins a això que en diuen ara l'empalmada, que hi ha els més joves no saben el que és la nit, doncs té un embalum considerable, no? Què passa amb els balls? Els balls també han tingut tot un procés d'adaptació. Abans, començant pels castellers, tots els balls cobraven, perquè doncs els balls el ballaven gent provinent de l'immigració, gent més necessitada. Hi havia gent als anys de postguerra que ballaven el ball i després anaven allà a l'auxili social perquè a casa seva potser no n'hi havia prou, o sigui que eren temps de negra nit en aquest sentit. La cosa es va anar dignificant i jo recordo que l'any 70, quan vaig entrar als castellers, encara es cobrava. Els que després vam fer la colla Rabassons i uns quants més, no vam cobrar, sinó que fèiem un fons que el destinàvem a si hi havia algun casteller de necessitat, o inclús em regalar una toia de flors amb la dona del cap de colla pel seu sant, no? O fer alguns actes, però no era cap quantitat molt remarcable, però que sí que servien per fer aquestes petites francesilles que d'altra manera no serien. Això hi havia comú a totes les colles en aquells moments? No, jo diria que les colles més importants del món casteller, com la nostra, van tardar més a deixar de cobrar que nosaltres. Sí, que totes les colles cobraven. Sí, sí, sí. Inclús diré una cosa, el fet de deixar de cobrar va ser un dels detonants perquè Vilafranca es formés una altra colla, que després ens ha anat bé o no ens ha anat tan bé. Això cadascú pot jutjar de la manera que vulgui. Però entre els fundadors d'aquesta segona colla que va a Vilafranca hi havia gent que era partidària de continuar cobrant. I això ho dic perquè ho he viscut perquè era membre de Junta i ho he sentit com es deia. No ho puc dir perquè m'ho han dit, no. Va ser certament així. Els balls també, de mica en mica, ja van perdre aquesta condició, doncs, de ser... Perquè hi havia subhasta de balls o no? La subhasta era en temps antic. Més antic. Això, la subhasta inclús vol dir que els balls inclús havien arribat a pagar per sortir. Ja, ja. Perquè després recuperaven en el llevant de taula el que ells havien esmerçat. I per això ens trobem en alguna crònica o en el mateix llibre de l'administració de Sant Fèlix, en el segle XIX, que algun any et sortien dues moixigangues. O que en algun any hi havia dos balls de gitanes. I és que, esclar, si tots pagaven el mateix no podien dir que no, segurament, no? I bé, el fet de cobrar, llevat d'alguna excepció, perquè inclús els balls que van sortir, per exemple, el ball de les Cotonines, els cavallets, els típics cavallets vilafranquins, hi havia algun any que no van trobar gent per això. Llavors ho van agafar nanos a l'Acció Catòlica, però esclar,
aquests, com que tots els balls cobraven, també cobraven una propina. Els Falcons, quan van sortir l'any 60 i van començar a sortir per la Festa Major, també rebien una gratificació, perquè també s'havien de comprar la indumentària i tenien unes despeses a fer. Però, mica en mica, amb l'adveniment de la democràcia, això es va anar acabant i va quedar com a últim reducte el Ball de les Gitanes. I permeteu ara que expliqui que del Ball de les Gitanes, jo ja vaig fer un llibre l'any 87, que no és que jo sapigués gran cosa de les Gitanes, però vaig procurar saber-ne, almenys el que bonament vaig poder. Explica, aquesta és una de les preguntes reines. Va ser una col·lecció que va endegar l'obra social de Caixa Penedès, torno a dir tristament desapareguda, en la qual es van arribar a publicar 5 volums. El primer dedicat als gegants, després va venir aquest meu de les Gitanes, en el qual també vaig comptar amb la col·laboració per alguns capítols del Tiburón, sobretot, i també amb els dibuixos i tot el que em va explicar en Manel Baró, que és l'autor de tots els dibuixos que hi ha a l'interior, i una persona que en sabia molt de gitanos, però no ho escrivia, ho vaig escriure jo. I com que des que es va publicar aquest llibre l'any 87, gairebé any sí, any també, tothom m'ha preguntat, aquest llibre de les Gitanes encara... I no, com que el regalava la Caixa i el tiratge no devia ser massa llarg, quan es regala una cosa s'acaba aviat, no? I no n'hi havien. Hi ha gent que se l'ha fotocopiat sencer. I em vaig pensar que potser fora bo de reeditar-lo. Llavors, aquest darrer Sant Jordi ha aparegut la reedició revisada i ampliada amb fotografies en color que no té el llibre original, però en el qual tot el llibre original està encabit aquí dintre, però hi ha hagut noves aportacions, sobretot pel que fa al color, no? I amb una particularitat importantíssima, que és que el Ball de les Gitanes a casa nostra el va ballar durant més de 100 anys la comunitat gitana de la vila. No podia entrar-hi cap paio, perquè era un feudo, un reducte en el bon sentit de les paraules, però que ho era, i a més ells se sentien enorgullits i cofois, perquè eren els gitanos de condició, o de condició, que deien els versos, i això amb ells els donava, de cara a la vila, els donava una alcúrnia i un reconeixement, no? Però què va passar? Que els mascles, gitanos mascles, més o menys van anar a seguir fidelitzant el ball per part vilafranquina. Però a la que es van perdre les tres o quatre gitanes ja adultes, i adultes per no dir ja amb una edat una mica avançada, doncs cada vegada es va fer més difícil trobar balladores, perquè les jovenetes de Vilafranca no el volien ballar. Els joves no volien dir els versos i les jovenetes no el volien ballar. I això feia que es havia d'anar a buscar gitanetes de Lleida o de Barcelona, d'Hospitalet, de Reus, em sembla. I ho dic així a voleu, perquè no sé si de totes aquestes quatre poblacions van venir, però de Lleida i d'Hospitalet o de Barcelona segur. I fins que ho explico en aquesta reedició, a l'any 2000, uns mesos abans de la Festa Major, el que feia d'estaquirot, o sigui, el que aguantava el pal de les Gitanes i el que se suposa que havia de ser l'interlocutor amb els administradors i amb l'Ajuntament, va manifestar, a contracor segurament, que les Gitanes d'aquell any no podien sortir perquè no es veien en cor. I llavors, això, després de més de quasi 200 anys de presència a la vila ininterrompuda, doncs era un daltabaix, no? I els administradors d'aquell any, amb bon criteri, no sé qui els hi va donar la idea, però segur que alguna o algun dels administradors els havia vist, van jugar a correcuita al Ball de Gitanes de Vilanova. I què va passar? Que, esclar, el Ball de les Gitanes de Vilafranca havia anat pel pendís amb un declivi cada vegada més patent, més palès, no? I al veure venir aquestes gitanes de Vilanova amb una marxa i un aire innovadors
que s'encomanava tota la gent, van dir, un dia, això val la pena que aquest ball de Vilafranca no es perdi, no? I ja et dic que el ball de les Gitanes de Vilanova es va guanyar, i malgrat l'ancestral i tradicional rivalitat entre vilafranquins i vilanovins, va causar una magnífica impressió i la gent de Vilafranca va estar agraïdíssima en que haguessin vingut les Gitanes vilanovines, no? Aquestes es van sentir tan bé i tan ben acollides a Vilafranca que van decidir no cobrar ni un duro, o sigui que van venir de franc. Suposo que després es devia pagar amb algun sopar o amb espècies, digue-li, o amb alguna ampolleta d'això que fem per aquí al Paradès, no? Però no van cobrar. Però què va passar? Que es va veure que un ball amb paies i paios disfressats de gitanos també era possible. I després de la Festa Major, el Consell de la Festa Major i des de la Regidoria de Cultura es va impulsar, o es va fer una convocatòria per tal que els vilafranquins que volguessin reorganitzar el ball de les gitanes presentessin propostes. I es van presentar tres grups. Finalment, un es va retirar i en van quedar dos. D'aquests dos se'n va fer un. I la cosa va ser que el 2001 ja tornàvem a tenir ball de les gitanes vilafranquí, una mica emmirallant-se amb el de Vilanova, però doncs, conservant les essències i els parlaments, amb alguns que se van introduir de nous. A mi personalment hi va haver una cosa que no, que jo vaig promocionar, el fet que es recuperés allò que el Bienbe Moya ben encertadament va catalogar com a Vall Blanc. Els gitanos de Vilafranca m'he deixat de dir que durant molts anys van ser homes sols. No va ser fins als anys 30 del segle XX que es van incorporar gitanes femelles a la dansa, no? I durant molts anys que els gitanos eren tot mascles, els que representava que feien de dona anaven amb uns anagos blancs llargs fins al turmell. I a mi em semblava que recuperar aquesta indumentària hauria pogut ser una cosa bona per la vila. Però es va imposar el criteri d'altra gent, que tampoc no em desagrada, perquè doncs, avui dia el ball de Gitanes Vilafranca, quan es presenta a tot arreu, causa també bona impressió i és admirat. Però van fer les noies les van vestir amb una indumentària més a l'estil Singer, no? Que no deixen de ser gitanes, però que s'ha perdut aquesta qualitat de ball blanc paradesenc que continuen mantenint els gitanos mascles. Però bé, això és un incís. La qüestió és que aquest ball amb paios i paies ha arrelat pregonament, que després de 15 anys el tornem a tenir ininterrompudament a la festa i que ha tingut una rotació de balladors que fa que no es pugui preveure cap mena de desaparició ni molt menys, sinó que la cosa tindrà continuïtat. Dèiem la col·lecció... Dèiem que aquest de les gitanes havia aquest sigut l'últim... No, que, no. Aquest va ser el segon volum de la col·lecció després del dels gegants. Okay. Després, juntament amb un historiador vilafranquí tristament desaparegut, al cap d'uns mesos van presentar el del Vall de les Cotonines, que jo tinc previst també de reeditar-lo perquè després de la presentació del llibre, doncs han canviat d'indumentària un parell o tres de vegades, no? I crec que també val la pena de posar-lo una mica al dia. Després encara es va fer el de la Moixiganga i el del Vall Pla, tots exaurits, però després no es va trobar, no? Jo crec que no va ser per deixadesa de la Caixa del Penedès, sinó perquè costava de trobar autors. Clar, per exemple, aquí et parlava del Vall de Cervet, probablement ara seria més fàcil, però, o dels cigataires, qui disposa de temps per investigar i per això, i es va acabar la col·lecció. Van quedar aquests cinc, que és el que... I llavors el que sí es va fer, si l'últim es va publicar, 87 aquests dos, 88 el de la Moixiganga i em sembla que 89 el del Vall Pla. L'any 2003 l'Ajuntament va impulsar l'edició d'aquest llibre, d'aquest llibre magne de la Festa Major de Vilafranca, també molt fotogràfic, en el qual jo vaig tenir la satisfacció d'historiar el que són els balls.
com el Toyo Ribas també es van portar la pell de la part del lleó en historiar molts altres aspectes de la festa i alguna altra gent també hi ha dit la seva. Hi ha molts fragments de pregons que s'han fet i altres textos de vilafranquins o no vilafranquins més o menys il·lustres que hi han dit la seva al voltant de la festa major. Deia que jo he estat o soc casteller, la qual cosa hi vaig ser administrador de la festa major. La qual cosa em dona, a més d'una satisfacció, sinó que es veu augmentada pel fet que sóc dels pocs que puc presumir de tenir els tres vèrtexs d'un triangle festa majorenc, que no tothom el pot mostrar, no? Que és que a més de casteller, participant en la festa, vaig ser administrador, com ja he dit, i l'any 2001 també vaig tenir el goig de fer el pregó de la festa major, la qual cosa és una cosa que es va establir, si no recordo malament, l'any 63, arran de la inauguració del monument als castellers, i ha tingut continuïtat fins ara. Primer en castellà també, vull dir, però doncs des de fa molts anys s'ha anat fent en català i abans també es feia fer amb personalitats doncs o bé una mica rellevants des del punt de vista social o bé amb historiadors, i avui dia també ha agafat amb algunes rotacions un caire més popular, de vegades gent que doncs provinent del món dels grallers o dels propis valls, gent que penses 50 anys enrere no hi haurien pensat en aquest perquè fes el pregó. En canvi, ha fet un bon pregó i s'ha sabut treure les puces de sobre i el pregó es manté. No? Bé, ens falta parlar del... Què més? Sí, no, moltes coses. Els castells. Els castells, jo vaig entrar-hi l'any 70. Les colles llavors estaven encorsetades en una manera de funcionar en el qual el cap de colla era la figura més important, com ha estat sempre, però que potser emparant-se una mica amb el règim polític que s'estilava aleshores, doncs no diré jo que era un règim també dictatorial per part del cap de colla, però que tenia bastó de mando i veu, no? I això, hi va haver un cap de colla a Vilafranca, el Lluís Jiménez, que des de l'any 70 fins a finals del 73 va donar un toc de distinció al càrrec de cap de colla, el meu mode de veure, no? Va ser el que diríem el primer cap de colla modern de la història dels castells. I d'alguna manera això va sentar càtedra amb altres colles que van anar sortint després, posteriorment. Perquè sí que amb l'adveniment de la democràcia la florida de colles ha estat espaterrant fins a arribar al centenar de les que gaudim actualment. Però ja en els últims anys del franquisme, segurament també emparant-se potser amb aquest exemple vilafranquí, ja van començar a sortir de colles noves, no? A Sitges, a Vilanova, a Altafulla, a la Torredembarra, a la Roca del Vallès inclús, a Montmeló, a Cornudella de Montsant, en una àrea extramurs de l'àrea castellera tradicional, i me'n deixo segurament, no? I fins a que, doncs, inclús també parlar de la renovada dualitat de colles, tant a Valls primer amb la colla joves com a Tarragona, després amb la colla jove de xiquets de Tarragona, no? Però, i després, a partir del 80 i de 80 i tants, la cosa ha anat increscendo d'una manera espectacular, no? Però, d'alguna manera, es va anar perdent aquell caràcter de colla tradicional fins a donar-li una dimensió
doncs diríem, de molt més participativa a tots nivells, des de les juntes fins a les tècniques, i que no fos un reducte només de dues o tres persones que decidien per tots els altres, no? Diríem, la prestació de la colla, de les colles també ha sigut molt diferent, la manera de comportar-se i la manera de donar-se a conèixer de portes en fora de les pròpies viles, i avui dia els castells es poden presentar tot arreu, i tal com bé va definir en Pere Català, és, els castells per mi són la sublimació dels balls populars, per ell i per mi i per molta gent, no? No solament en la sardana vertical, que també és una catalogació ben endevinada, sinó que realment els castells avui dia són realment la sublimació de tots els balls populars catalans, que són molt importants, però de cara a presentar-ho a l'exterior, els que tenim, jo diria, més presència, o els que donem una dimensió més espectacular, som els castellers, no? Això que ha passat, doncs que això ha sigut reconegut arreu, la mateixa manera que els anys primers del segle XX la sardana va baixar de l'Empordà cap avall i es va estendre per tot Catalunya, avui dia els castells, potser no, amb no tanta dimensió com la sardana, que ha agafat un espai del tot ampli, però sí que han sabut també mudar-se cap al nord i cap a Ponent, des de Lleida fins a la Catalunya del Nord, i no solament això, sinó que a Mallorca han sorgit dues que són els que han fet fortuna, i alguna altra colla, i d'alguna manera també hem contribuït a que el País Valencià, la Moixeranga, que ara ja són dues, el Gemesí, i els altres grups que fan alguna torre, doncs també hagin tingut més presència, inclús s'amplia la nòmina constantment, no? Això que ha passat també, que els castellers no solament han millorat en quant al nombre de sortides anuals, perquè avui dia ens lloguen per tot arreu, sinó que també hem pogut donar una dimensió internacional al fet casteller. Van començar els Xiquets de Valls, la Colla Vella, participant a l'Expo de Brussel·les l'any 58, després com a sortida important va venir la nostra de París del 73, però a partir d'aquí les colles han anat a... moltes de les colles han sortit a fora i han pogut donar a conèixer el fet casteller arreu. Sense anar més lluny, l'any passat amb el One to Poet, aquest que hi va haver, que moltes colles van fer un castell a diverses parts d'Europa. Els de Vilafranca van fer a Brussel·les, uns altres van fer a Roma, a París, a Londres, a Ginebra o una ciutat suïssa, no recordo, però potser hi va haver 8 colles diferents que simultàniament a la mateixa hora van fer un castell per tal que els catalans poguéssim algun dia exercir lliurement el dret a decidir, no? Després, no diguem ja quan canvies de continent, no? Els primers a actuar a l'Àsia pròpiament dita van ser els Minyons de Terrassa, que ho van fer a Israel, els Xicots de Vilafranca ho van fer al Marroc, però les sortides que han tingut un relleu i una dimensió més espectacular han sigut les que han fet la Colla Vella dels Xiquets de Valls, quan van anar dues vegades a Nord-Amèrica, als Estats Units, una a Chicago i l'altra a Texas, una motiu del quinto centenario de la conquista d'Amèrica, no? Que això ja no entrem en detalls, però fora una altra cosa. Els de Vilafranca vam anar a Xile, diríem, a donar suport a una colla que es va crear la comuna, el municipi de Lo Prado, tocant a Santiago de Chile, per iniciativa d'un personatge malauradament traspassat fa un parell d'anys, que es deia Lucho Carrasco, que va veure els castells del Bas de Sant Jaume de Vilafranca, ai, de Barcelona, perdó, i va veure que allò era extrapolable a la seva comunitat, per tal que la gent jove, o sigui, la joventut, en comptes de tenir la possibilitat de trobar-se immers en el món de la droga o de
de les lacres socials pogués fer castells i buscar una manera de lleure i no fer el rodamont pel carrer de mala manera, no? Això nosaltres vam anar a padrinar aquesta iniciativa, ha costat molt perquè els costa doncs, tirar endavant, però encara sortosament es manté avui dia. Al cap de poc d'aquesta experiència nostra, la Colla Vella dels Xiquets de Valls va viatjar a Shanghai i a Hangzhou perquè allà es va crear una colla que també no deixa de ser una colla fora de Catalunya, però que té unes connotacions diferents en l'aspecte social a les dels xilens, ja que aquesta es va crear en l'àmbit d'una fàbrica que té interessos a Catalunya, concretament a Valls, un dels llocs. I llavors, amb bon criteri, el capitós de la fàbrica va decidir que una bona manera perquè molts dels seus assalariats es poguessin dedicar doncs, també a ocupacions de lleure fora fent castells. No? I la veritat és que això ha donat resultats perquè han arribat a fer el 3 de 8, la Torre de 7, i que estan convidats a participar aquest any al concurs de Tarragona, a l'edició del preconcurs de dissabte. No? De manera que són dues experiències completament diferents, però que totes dues han tingut èxit. Els de la Vella han tornat encara una altra vegada a Shanghai i nosaltres hi vam anar l'any passat, el 2015, després d'haver anat el 2011 amb els Govindes a la zona de Mumbai, concretament a la ciutat de Mumbai, Bombay, com es diu en altres esferes, i Thane, un lloc on també hi han anat, si no recordo malament, els de Mataró i els de Sants, o Sants, o Mataró, talleu-me el que no sigui, perquè ja no me'n recordo. El qual vol dir que amb aquestes sortides sembla que aquest any els Minyons de Terrassa tenen previst d'anar a Singapur, vull dir que ja no hi ha obstacle de cap manera per poder viatjar a totes les parts del món, i els castells tenen una dimensió universal que ja van començar, es va començar a copsar en l'acte inaugural dels Jocs Olímpics a Barcelona, quan unes quantes colles van alçar simultàniament diversos pilars que va poder veure tot el món, no? Malgrat que el locutor del moment que canviés la paraula enxaneta per anxoveta, perquè li sonaven més les anxoves del Cantàbrico, segurament, o les anxoves de l'Escala, que no pas el nen que corona el castell. No? Bé, és que visc que era molt tard. Queda només el tema gegant. Fem el tema gegant. I acabem. Sí. Dintre el món, dintre la cultura popular, a banda dels castells i d'aquests llibres que he fet dedicats a algun ball en concret, jo vull parlar també de la visió pels gegants. Els gegants em va venir, així com la visió pels castells vaig ser jo de grandet, ja que ho vaig decidir, els gegants van venir d'una manera indirecta. El meu fill gran, quan era petit, veure un gegant era veure una cosa sobrenatural, jo crec. I aquesta excitació que li desvetllava la contemplació d'un gegant o d'una parella o d'uns quants gegants va fer que el meu esperit paternal es dediqués a buscar cada... Llavors ja havien començat les ciutats geganteres i la falera gegantera i el... Ja, començaments dels 80, això. Això era primers dels 80, l'any 80 ja concretament, va fer que jo em dediqués els caps de setmana a buscar a veure on hi havia gegants. Quan els dies que jo no tenia castell, doncs... I m'ha servit, o sigui, haig de donar gràcies al meu fill perquè això m'ha servit per conèixer Catalunya gairebé de pam a pam, perquè he anat als jocs més inversemblants a fotografiar un gegant o a veure'l ballar, no? Això, probablement, el dia que tingui jo més temps o no m'haig de dedicar tant a històries de castells, ho pugui posar en solfa amb alguna altra publicació, com també he col·laborat amb revistes com la pròpia revista Gegants o Terra de Gegants a les comarques meridionals,
o amb algunes col·laboracions amb algun llibre global de gegants que s'ha publicat a Vilanova o en algun altre indret. També l'any, inclús jo, de cara als meus fills, he creat els, o vaig encomanar els propis gegants de la família, no? Vull dir que són dos gegants que van fer una mica de simbiosi de com havien anat vestits els gegants de Vilafranca antigament, o com anaven en l'actualitat, en el moment en què es van construir aquesta parella. Són uns gegants a mig camí entre els gegantons, més gegantons que gegants, però que fan a la ratlla dels 2,80 metres, i que, bueno, han sortit algunes sortides per aquí l'àmbit penedesenc, i inclús han anat a l'estranger, no? Són de la família. I són de la família, sí. O sigui, i els hi vam donar gegants propis. I els hi vam donar els noms de Guillem de Dela i Blanca d'Espill, perquè són dos personatges de La complanta d'en Guillem, que és una de les poesies romàntiques més famoses d'un compatrici nostre, que és en Manuel Medall Fontanals. Llavors, abans d'això dels gegants, o simultàniament, els amics de la Gavic, que era el grup d'amics del bestiari de la cultura popular de Vilanova, em van encomanar de fer aquesta òpera prima dedicada al bestiari, per part meva, que va editar l'Ajuntament de Vilanova, que era el bestiari de la Garraf. O sigui que a mi sempre m'agrada parlar del Penedès en general. No? Sí, això també ho volia preguntar. O el que es diu ara Gran Penedès, d'una manera impròpia, perquè és el Penedès o no. I el Garraf sempre considero que és la marina del Penedès, no? El Penedès marítim. La platja de Vilafranca. Va ser. Exacte, a part del barri marítim de Vilafranca, la platja. Però que el Garraf l'hauríem de circumscriure. Va ser una invenció del Pau Riba, suposo, a l'hora de fer les comarques. Es van parar en el massís, però que li escauria molt més la denominació de marina del Penedès. No? Però bé, això ja són opinions que s'han de respectar totes. I arran d'això, amb connivència amb el vilafranquí afincat a Vilanova, Ramon Soumell, doncs hem anat seguint també el bestiari, ell molt més que jo, naturalment, però hi he anat un munt de vegades a l'Opian, a Occitània, a veure la festa del Llenguadoc, l'Angue del Cian, que diuen allà, amb la qual participen tot d'animals totèmics de l'Heró, de la comarca de l'Heró, que és del Llenguadoc, que són uns animals completament diferents dels nostres, que tenen una carcassa metàl·lica, però que no deixen de ser bestiari. I encara dintre del bestiari, com a cosa gairebé novedosa i de primícia, que des de fa unes setmanes sóc membre de l'Arca de Noé, una societat barcelonina més que centenària, en la qual la va fundar el Santiago Rusiñol amb un altre senyor que es deia, si no recordo malament, Ciervo. I primer admetien gent només que es diguessin bou, o conill, o camell, o llop, o el que sigui. Però que degut a la mimba de socis, doncs ja fa uns anys que van obrir. Jo he entrat a formar part de l'Arcadonia com el linx pardina. I llavors vaig justificar l'elecció del nom amb una certa petulància per part meva, però ja els hi vaig dir que em perdonessin, dient que en llenguatge col·loquial l'expressió ésser un linx equival a ser astut, perspicaç, agut, viu, intel·ligent i o espavilat. Em perdó per la petulància, vaig dir, no? I així és com sóc el linx pardina de l'Arca de Noé. Jo em volia preguntar, la Festa Major de Vilafranca, en aquelles èpoques de la transició, diguéssim, va influir a tot el Penedès? Com estava el Penedès en aquell moment? Bé, hem parlat abans de la més típica de Catalunya. Això és un eslògan que ve ja de la primera part del segle XX. O fins i tot fora del Penedès. Sí, però què passa en Vilafranca? Que, així com a molts llocs, la minva de balls populars es feia més palesa encara més que a Vilafranca. A Vilafranca encara se'n van conservar forces. I per això, des de portes en fora, ens deien que era la més típica de Catalunya. Hi va haver altres llocs que també van seguir força el seu exemple.
fora el cas de Sant Quintí de Mediona, de Sitges, inclús de Vilanova, no? Tot i que potser van perdre més. Però què ha passat? Que després, amb l'exemple de que la Festa Major de Vilafranca se tornava a valorar o se sobrevalorava per damunt d'altres, doncs ha servit d'espill perquè per la recuperació de, i per l'enfortiment de moltes festes majors. I entre d'elles, ho reconeix el mateix Jordi Bertran, gran amic meu i un tarragoní, que és el paradigma de la festa, la de Tarragona. La Tarragona ha vingut a emmirallar-se amb la de Vilafranca i avui dia jo crec inclús que en molts aspectes l'han superat. No? I avui dia vas a Festa Major a Reus, a Vilanova, a Sitges, al Vendrell, el lloc més insospitat, i tenen una festa major ja extraordinària, vull dir, i el bestiari crescut, el nombre de gegants, no cal dir-ho, d'una manera insospitada. Quants catalogats, els gegants? Jo en tinc fotografiats d'arreu del món més de 100.000, perquè he anat fins al Quebec, ai, més de 10.000, perdó, més de 10.000 gegants. Talleu, més de 10.000 gegants. I a Catalunya? I a Catalunya jo crec que estem a l'ordre entre els 5 i 6.000, comptant-ho tot, tot s'ha de dir, comptant viles, comptant esplais, comptant famílies com la meva pròpia, comptant carrers, comptant barris, comptant associacions de veïns i el que vulguis. I vull dir, això no para de créixer, cada setmana hi ha algun bateig, si no n'hi ha algunes setmanes, és rara avis, no? I el bo del cas és que això també creix a fora, perquè molta gent, catalans que tendim, de vegades, està bé que valorem el nostre, però a vegades ho sobrevalorem, ens pensem que de gegants només hi ha a Catalunya, n'hi ha molts a tota la península Ibèrica, sobretot a Navarra, a Euskadi, també al País Valencià, i molts, moltíssims a Flandes. El que és Flandes i Valònia, la Bèlgica actual i una part del nord de França i Holanda, també n'hi ha, jo diria que entre 2.000 i 3.000. I n'hi ha el Quebec, jo ni fotografiat el Quebec, ni fotografiat el Brasil, a Àustria, a Alemanya, a Anglaterra, i n'hi ha llocs impensats com el Japó, la Índia, Nova Caledònia, que és a Papua Nova Guinea. Em vaig trobar un dia amb un documental que sortia un gegant fet amb roba, però estructura de gegant, amb una cara blanca, i tota una sèrie de nadius vestits d'indígenes que amb uns pals llargs el fustigaven. I després vaig comprendre que allò era el rebuig de la invasió de l'home gran, de l'home blanc, a la illa, en la primeria, perquè venia un de fora a foragitar-los, no? I encara, vull dir, encara commemoren això. Un altre aspecte que volia parlar també és la meva relació amb el Gemesí. Sí, ja m'ho vol preguntar, L'any que vam ser nomenats administradors, l'any 78, hi havien aparegut alguns llibres de castells. Concretament, un llibre de Tarragona del Jordi Moran i Clanxet, i un llibre anterior a Valls, del Francesc Blas i Vall Espinosa, que ens deien de que al País Valencià, concretament a la vila del Gemesí, es feien torres humanes. Nosaltres, això després ho vam veure amb algun reportatge, no sé si a la revista El Temps, que potser ja existia, o alguna altra revista, no, potser el Serra d'Or, més aviat el Serra d'Or, o Serra d'Or i Ori Flama, que s'havia parlat de la d'això. També sabíem que el Joan Fuster, amb el qual vaig tenir el privilegi de compartir taula quan vam anar a actuar a Sueca l'any 79, havia proposat la música de la Moixeranga com a possible himne valencià, del País Valencià, enfront d'aquella famosa... De les Glòries d'Espanya, que del maestro Serrano, si no vaig equivocat. No? O sigui, jo per mi... La coneixença amb el Fuster i amb l'Espriu, que he parlat abans, i després també inclús amb el Francesc de Borja Moll, han sigut tres icones importants dels països catalans, no? Un català, un valencià i un menorquí, o sigui, illenc en aquest cas.
Llavors, una de les coses que ens vam posar al Magí al ser anomenats era de portar la moixeranga del Gemesí, com a antecedent casteller per antonomàsia i com a representant conspicu de l'antic ball de valencians. I vam posar-nos en contacte amb els del Gemesí. Jo, un viatge que vaig fer més avall, vaig fer una parada, em van atendre la mar de bé, però què va passar? Que en aquella època, encara de pocs anys després del franquisme i albirant la democràcia, uns quants senyors, per dir d'alguna manera, que inclús les cometes les hauríem de treure i qualificar-los d'una altra manera, van començar a posar en marxa tota la campanya del blaverisme i de l'anticatalanisme més pur. No? De manera que la proposta nostra de portar la moixeranga el dia 31 d'agost va haver de ser votada escrupolosament per tots els seus membres i es va decantar per pocs vots. Sortir del País Valencià i actuar a Catalunya, i encara gràcies als bons oficis d'un bon amic advocat del Gemesí, en Joan Gervés, que després va ser alcalde al cap d'un any o dos de la vila, però que va haver d'insistir en el sentit que allà no es anava a casa el papo ni molt menys, sinó que es anava a mostrar un folklore que era autòcton del País Valencià i que seria molt apreciat en una terra on també serien castells, tot i que d'una altra envergadura, però que apreciàvem els orígens i que el caràcter identitari de la moixeranga del Gemesí estaria sobrevalorat, no en el sentit pejoratiu de la paraula, sinó que d'una manera superlativa. No? I així va ser que vam portar la moixeranga, jo des l'any 78. L'any 78. L'any 70. Després del 79 encara va venir el ball de Tornejans, que també és molt característic de la vila, i alguna altra ocasió va venir el de Bastonets. Però hi ha l'anècdota de que aquest amic meu, que va ser alcalde després, en Joan Gervés, es va trobar amb la conjuntura de que el mestre de la moixeranga, que és l'equivalent al cap de colla, en Tomàs Pla, li va mostrar la seva reticència de que aquí, clar, fèiem castells de 8 i encara no els de 9, però que ells portar una alta de 5 pisos, que allò quedaria com, no sé, com una cosa minvada. I amb bon criteri, el Joan Gervés li va respondre: "No te preocupes, Tomàs, no te preocupes, Tomàs, en valencià, que si ells tenen l'aviació, nosaltres tenim la infanteria i mos en sortirem." No? I realment va ser així. Vam tenir l'encert de fer la torre dalt de l'empostissat, perquè el dia 30, com he sabut, no hi ha empostissat o enterimat perquè ballin els balls, perquè és el dia dels castells amb més propietat, però el dia 31 sí que hi és. I vam fer que la moixeranga del Gemesí construís les seves torres dalt de l'enterimat. I esclar, veure-la alta dalt d'un enterimat, l'ovació que van rebre els moixeranguers va ser tan aixordadora que se'ls van llevar tots els prejudicis que pogueren portar a dins, no? I van ser molt, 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 molt ben rebuts i estimats. De llavors ençà, jo he procurat que la moixeranga anés per quants més llocs millor de Catalunya, i m'anomenen pràcticament el cònsol de la moixeranga en el Principat. No? No solament això, sinó que l'any 2000 vaig tenir el sort que l'Ajuntament em va concedir la medalla de la vila, la qual, la qual no deixa de ser una satisfacció i un orgull fa que potser amb un excés d'enorgulliment per part meva, però que un valencià sigui distingit a València costa una mica, no? Potser amb el temps ho anirem superant, això, però per mi va ser, ja dic, una fita molt important en el meu historial. Bé.
Alguna cosa més? Alguna cosa? Alguna pregunta més? Quan jo començava a fer castells, hi havia gent que deia que els castells de nou eren impossibles. Sí, hi ha una anècdota amb això. Jo me'n recordo, m'havia vist amb alguna tertúlia, això. Quan vaig començar a anar a la plaça de Valls, tant per Sant Joan com per Santa Úrsula, per el mes dels 70, encara hi havia dos vells castellers, que eren el Xaconet i el Pau de l'Angeló, que havien sigut membres de la Colla Vella, que explicaven, haver sentit a parlar els pares i els avis dels castells de nou, i l'Oriol Rossell sempre deia, quines bestieses. Després, inclús es posava en tela de judici el fet de que les cròniques d'aquella època fossin de veritat, tot i que hi ha cròniques de diaris antics que sí que parlen del 3 de 9 i s'havia escrit una obra de teatre que el 3 de 9 i després, avui dia, ho tenim més que sabut, això, no? Que realment no solament es van fer castells de 9 en folre, sinó en sense, no? I llavors, esclar, però llavors que costava tant, perquè es queia molt, vull dir, els de Vilafranca inclús, tota aquesta època dels anys 70 i 80, sempre dic que va ser una mena de travessia pel desert, perquè sí que fèiem torres de 8 i guates de 8, però també en caien moltíssims, no? I no, vull dir, el percentatge de caiguda durant l'any no era per fer feredat, però era notable. I després, doncs, les colles han guanyat moltíssim en preparació tècnica, amb direcció, amb compromís per part de la gent, perquè jo recordo a Valls deien el Rosa Chamalí, un gran casteller, però a més tenia el valor afegit de que no fallava mai ni un assaig, vol dir que els altres sí que fallaven, no? I ara avui dia veus que hi ha un contingent de gent jove que també dona el pit i sempre que pot estar al costat del cap de colla, això abans no existia. Vull dir que els castells han guanyat molt socialment, internacionalment, inclús en el propi esperit de colla, i el lema famós, que és conegut com força, equilibri, valor i seny, algú va voler posar-hi la germanor, sobretot preconitzada pel Pere Català i l'Emili Miró, que no es veia massa clar perquè d'altres vegades la germanor era rivalitat i tibentor, no? I no existia. Jo hi he afegit sempre la perícia, perquè els versos del Carner diuen quina gansara, quina delícia causen al poble els braus xiquets, del Claver, vull dir, els versos d'en Claver, del que va veure Castells a Vilafranca l'any 1853 per primera vegada, diuen quina gansara, quina delícia causen al poble els braus xiquets quan fan alarde, entre cometes, de llur perícia, força, equilibri, valor i seny. El que passa és que força, equilibri, valor i seny és un sol vers, i la perícia està en el vers anterior, i no s'hi va tenir en compte. I de perícia necessiten molt els castellers també per fer els castells. No? Però durant molts anys hi havia perícia, hi havia força, hi havia equilibri i valor. Equilibri també unes vegades més que altres. I el seny semblava que costés, però avui dia hi ha molt de seny amb els castells. Jo estic cofoi que l'any 2014 els castellers de Vilafranca només caiguessin una sola vegada en tot l'any, en tota una temporada de grans castells, de 8 i de 9 i de 10, i una sola vegada caure és molt. I vam caure encara amb un intent de 4 de 10 en folre i manilles que encara no s'havia fet llavors en aquell moment. Després l'han fet els de Terrassa. O sigui que els castells hem avançat i seguim avançant. I espero que això no decaigui. Jo me'n recordo que deien que aquelles fotos que hi havia antigues que estaven trucades, hi havia crosses que portaven crosses de fusta. El fet que es digués, el fet que es digués que els castells de nou eren una utopia o que eren una invenció, venia abonat perquè en el llibre del Jordi Molan i Clanxet Tarragoní hi havia una foto que va fer trucar el vell Xaconet, que era un d'aquests que ho explicava, repetint un pis. I llavors ens deia que allò era el 4 de 9 al peu de les escales de la catedral de Tarragona. Què passa aquí? Que quan es va fer aquell 4 de 9, el primer de la història,
els castellers no anaven amb, encara amb el color distintiu de camisa, i allà tots, totes les camises eren uniformes. Després què passava? Que hi va haver, va fer repetir el pis, em sembla que és de quarts, amb el de quins, que tu mires la foto i és exactament el mateix. O sigui, és, era un Photoshop anticipat als que vivim actualment, no? I després que es va agafar com a mostra un 4 de 8, que no era de la Colla Vella, sinó que era de l'antiga Moixerra, o sigui, la continuadora de la Colla Nova. O sigui, que tot plegat és una foto que de tan trucada té, és controvertida fins a un extrem insospitat. De manera que avui dia, torno a repetir, el que es van fer Castells de Nou és una evidència, i la prova és que avui dia els fem, i probablement amb molt més seny que els que es feien al segle XIX. Bé, que no sé què era. El Congrés de Cultura Popular. Ah, sí, en el Congrés, sí. El primer Congrés va participar. Sí, bé, en el Congrés de Cultura Tradicional i Popular té l'antecedent en el Congrés de Cultura Catalana, que en el, del qual l'àmbit de Castells van fer moltes reunions i va culminar amb una trobada de totes les colles existents aleshores a Santes Creus, a la plaça bonica del monestir de Santes Creus, on totes les colles existents en aquella època van enlairar un castell. Jo també vaig tenir la satisfacció de que el manifest que es va fer per donar entrada a l'àmbit casteller el vaig redactar jo pràcticament en un 80-90% del text, no? I aquest text es va llegir al Palau dels Reis de Mallorca de Perpinyà en un dels actes inaugurals del Congrés, no? Després, com deia, vam fer reunions a veure què podíem haver comunicacions i haver aquesta trobada de Santes Creus. I després, en el de Cultura Tradicional i Popular, doncs també com a membre de colla, doncs, hi va haver comunicacions per part de diversos... Però ja havia tingut tanta solemnitat el primer que aquest quedava més, els castells quedaven més diversificats, perquè ja hi entraven molt també tots els balls que s'havien anat recuperant, el món geganter, el món dels esbars, vull dir, quedava la cosa una mica més difuminada en quant al fet casteller pròpiament dit, no? Relació amb la Generalitat? Ah, bueno, sí, no, bueno, ja n'hem parlat una mica, no. Ah. El fet d'això, bueno, això ho puc dir que... Sí, doncs, o sigui, a veure, la pregunta era... Bé, sí, puc parlar divers. La meva aportació al món dels castells i de la cultura popular també té dos o tres moments que per mi també m'han causat una certa satisfacció. El fet, diríem, que s'hagi requerit, que se m'hagi demanat de formar part del Consell Assessor, actualment se'n diu Consell Científic, del monument del Museu Casteller que s'està gestant a la ciutat de Valls, que va tenir un preludi ja en fa potser 15 o 20, en unes primeres reunions que s'havien de fer, en el qual també vaig participar. Aquest any hem estat reunits potser una dotzena o més de vegades a Valls, i sembla ser que finalment el museu serà realitat, no? Això és una. Després també em va agradar que des de Tarragona se'm cridés per formar part del comitè assessor del Museu de la Festa, i durant molts anys he estat també dintre el consell assessor de la passada que es fa a Granollers per les festes de l'Ascensió, en el qual cada any hi ha una mostra vivent de cultura popular diferent, no? I del qual també hi he participat d'una manera força assídua. I no cal dir que va ser una satisfacció durant 2 anys i escaig de formar part del Consell Assessor del Departament de Cultura Tradicional i Popular de la Generalitat, no? Substituint altra gent que havia sigut representant els castells, i durant aquests 2 anys em va tocar a mi formar-ne part, i en el qual
vam donar o vam suggerir el fet de que es fessin diversos reconeixements a festes i a manifestacions de cultura popular arreu de Catalunya. Una altra cosa que preguntem sempre i no surt de l'hores no surt és si ha treballat alguna cosa de cultura popular a l'escola. O sigui, he anat a fer... Nens, joves... He fet alguna xerrada a nivell d'escola o d'institut per parlar de castells o d'algun altre, castells, algun altre punt. Els nens és una cosa bàsica. O algun altre punt de la cultura popular. Soc membre del jurat del Jovert que fem a Vilafranca, en el qual es convida a participar-hi totes les escoles d'ensenyament secundari de l'Alt Penedès, en la qual participen la majoria de escoles de Vilafranca i també d'altres pobles. No? I és una mena de concurs que es fa escolar sobre castells de dimensió inferior, però que és positiu a l'hora de donar a conèixer els castells d'una manera molt més directa i del qual també en traiem benefici perquè alguns que han vingut a participar en aquest Jovert han entrat a formar part dels castellers de Vilafranca. Això és també ha sigut una experiència important, no? I em sembla que em deixava una altra... Concurs de castells, jurat... Ah, no, i després, des del punt de vista pedagògic, a banda d'alguna xerrada o alguna conferència que hagi pogut donar a nivell escolar, també de vegades he participat en alguns quaderns de pedagògics o didàctics, sobretot recordo algun de Tarragona, i també vaig participar en dos quaderns de la Festa Major de Tarragona, concretament el del Vall de Pastorets i el del Vall de les Gitanes. En el Vall de Pastorets i en el Vall de Turcs i Cavallets, i vaig prologar el quadern de les Gitanes, que han servit per donar a conèixer aquests balls a nivell local, però també que es fan servir a nivell escolar per un millor coneixement de cadascun d'aquests balls. No? Jo tenia el tema de les caixes. Quin paper han jugat també amb la cultura popular? Jo conec el tema, sobretot pel que m'ha tocat viure de prop de la Caixa del Penedès, la qual ens va ajudar molt els castellers, no solament en edició de llibres, sinó també en la qüestió de l'assegurança. Quan es van començar a assegurar castellers, no hi havia la coordinadora de castellers que hi ha ara, que es cuida, entre altres coses, d'activar la qüestió de l'assegurança. Quan va ser això? L'assegurança va començar per allà a primers dels 70. Però abans d'això, aquí a Vilafranca hi havia la mútua de seguros del Penedès, la mútua d'assegurances local, que a través de la Caixa, que hi tenia molta implicació, també ens feia una pòlissa i ens la pagava la Caixa, quan encara no, i potser algunes altres colles no en tenien. I altres colles no tenien assegurança? Segurament no. Jo ho desconec d'una manera absoluta, però jo diria que no, que potser n'hi havia alguna altra que sí, però la majoria no en tenia, nosaltres sí. Després ja la cosa es va amb la creació de... A més, un dels que va contribuir molt a que es fes global va ser precisament en Jaume Casanova, perquè treballava en una companyia d'assegurances que es deia Ibèrica. I aquesta abans que l'Aliança va ser la primera que va entomar el fet aquest de poder assegurar els castellers. Després ja la cosa com he sabut, s'ha extès a totes les colles, sempre quan tinguin un nivell, hagin fet uns petits assoliments ja d'uns castells d'una certa entitat i puguin formar, hagin fet un nombre d'actuacions determinades, disposin de camisa, de junta, d'una sèrie de prebendes que es demanen per tal de poder-les englobar dintre la coordinadora de colles, no? Jo he parlat del cas de la Caixa del Penedès, però sé que altres caixes que també han desaparegut
també havien tingut alguna actuació concreta pel que fa als castells de la Terrassa, no cal dir-ho, i el cas de la caixa de pensions, la caixa pròpiament dita, doncs, per la qual també havien fet algunes actuacions, tot i que sabien ells de la nostra vinculació amb Caixa Penedès, perquè hi tenien molta relació de proximitat, no? Però hi va haver, quan jo me'n cuidava de les sortides de la colla, vam anar a fer potser una mitja dotzena de sortides en llocs bastant inversemblants dins de la Principat, com a Darnius, a l'Alt Empordà. També em sembla recordar el Macelles, o sigui, llocs molt distants que no hauríem vist castells en aquella època si no fos gràcies a la Caixa de Pensions. I després la Caixa també, quan ens ha aparegut les altres, també ens ajuda, vull dir, inclús en publicacions i altres coses. Citaré també l'anècdota de que quan es va anar a l'Alguer, clar, el cost de llogar un xàrter en aquella època era estratosfèric, no? I no a l'abast de les colles. I ara ja es pot dir que el director de la Caixa del Penedès d'aquella època, d'una manera gairebé unilateral, no es pot dir d'amagatotis, però fent valer la seva condició, vam tenir la sort que es va comprometre que la Caixa Penedès faria front a una part molt important de la despesa que va ocasionar aquell viatge, no? De la qual cosa, doncs, tots en vam sortir beneficiats, nosaltres pel que ens pertocava, per la pròpia història de presumir de catalanitat anant a actuar a l'Alguer, i després pel que ha representat de futures relacions, doncs, meves personals i d'altres vilafranquines amb aquella ciutat catalana d'Itàlia que ens va acollir en aquell moment. Ja has vist altres coses de cultura popular a l'Alguer? Han recuperat els cavallets. I hem descobert, juntament amb en Ramon Felipó, que és un estudiós de la cultura popular, que a l'Alguer hi havia hagut un gegant, que es deia Salomó, i hi havia hagut cavallets cotoners, que es deien exactament igual que a Barcelona, no? que ara ja des de fa uns quants anys els han recuperat. També fan com una festa dels Elois, que no sé si també relacionada amb el gremi de menestrals del sector metal·lúrgic. Fan processons de Setmana Santa, que això ja és més propi de tot Itàlia, però que tenim alguns aspectes en comú que proven, doncs, el fet, doncs, que no solament la llengua, sinó altres coses havien tingut l'esperit català en aquell reducte que només queda allò. Tot i que encara hi ha alguns pobles que s'anomenen a la catalana, com Teulada, un altre que en aquest moment no em ve la memòria, que encara conserven el Vilanova, i proven que la petja catalana allà va ser evident, no? Però el fet, doncs, de que el català encara es mantingui, tot i que cada vegada és més difícil perquè la influència de l'italià, malgrat que hi ha una llei de protecció de les minories ètniques i lingüístiques, però que no té massa incidència, i és molt difícil que es mantingui, perquè tot i que hi ha alguna hora lectiva amb algunes escoles d'algarès, i funciona l'escola d'algarès Pasqual Escano, en la qual hi ha més gent adulta implicada que no pas jovent, encara es manté, perquè els avis encara hi són, no? Però jo hi hauria d'haver un canvi molt substancial en la gent, en la mentalitat i en els índexs i la gent que dirigeix la comunitat algaresa, perquè això es pugui mantenir encara força anys més, no? Tant de bo sigui així, però no ho asseguraria. Fem un vermutet? Que vaig a buscar alguna cosa més. Estarem això?